Hola, bona tarda. Avui serà l'últim consell d'aquest estiu, abans de les vacances. Tinc que disculpar la Laura Pérez, la regidora del districte, perquè a última hora no ha pogut venir, que ha tingut que anar a un lloc urgent. I també avisar que estan gravant el consell. Si algú no vol que li gravin, pues li podem dir un lloc on no sortirà la gravació. Si no, pues res. El primer punt de la tarda serà l'aprovació de l'acte anterior. Hi ha algú que tingui alguna cosa a dir? No? Doncs es dona per aprovada. El segon punt és la gestió cívica del centre cívic de la Casa del Rellotge. Li passo la paraula a l'Ester. En aquest cas es va passar per la comissió de seguiment la validació d'aquesta proposta. Com ja sabeu, la sala Paquita Casanelles és un annex de la Casa del Rellotge i s'ha d'adjudicar la gestió a la Unió d'Entitats. És una reclamació que venia fent-se des de fa molts anys, que els equipaments del barri siguin gestionats per entitats, també del barri, perquè són els que coneixen. En aquest cas, el que es mira és l'experiència i els projectes que hi ha al darrere. Ara us ho explicaran ells, faran la presentació, però es va valorar que en aquest moment amb una entitat amb experiència, perquè ja gestionava el centre cívic de la cadena, doncs que es podia fer d'aquesta manera, i es va passar la proposta a la comissió de seguiment, que la va validar. I ara els donem a elles la paraula. Moltes gràcies. Bé, Dani, comencem. Una mica volíem parlar gent que no coneix gaire la Unió d'Entitats, que jo crec que a aquestes alçades pues, la majoria del barri ja ens coneix. Nosaltres som una entitat de segon nivell, és a dir, som una federació d'entitats que en aquests moments agrupen a 57 entitats del barri. La Unió d'Entitats va néixer l'any 1987, auspiciada per les associacions de veïns del barri, i treballa bàsicament per promoure l'associacionisme i cohesionar socialment el barri. Els objectius que marquen els estatuts de la Unió d'Entitats són fomentar i defensar la vida associativa i la participació ciutadana en tots els nivells, contribuir al redreçament de la consciència col·lectiva en un sentit popular, català i democràtic, col·laborar en la millora de les condicions de vida quotidiana en els diversos aspectes, tant socials, urbanístics, urbans, esportius i qualsevol altre, defensar el dret de totes les persones i col·lectius de l'accés a la cultura, i per aquí és això que nosaltres sempre hem demanat, la gestió cívica dels centres cívics, i promocionar tota classe d'activitats de caire general i interès col·lectiu pels veïns i veïnes dels nostres barris. Aquests són els objectius que marquen els estatuts nostres. Per aconseguir aquests objectius, nosaltres treballem en tres línies. La primera línia és la dinamització de l'espai públic, que és el primer projecte que nosaltres vam gestionar. Què fem? Quines activitats fem en aquest apartat? Pues, organitzem les festes que són comunitàries, que són les festes de tot el barri, Festa Major, les festes de Nadal, Carnestoltes, etc. També treballem l'acció comunitària, que és una altra línia. Això ho fem a través de els processos comunitaris de la Marina, perquè en aquests moments no es diu pla comunitari, i nosaltres som l'entitat gestora, nosaltres som els que estem gestionant el pla i els que tenim contractats els tècnics comunitaris. I la tercera pota en la que treballem són la gestió d'equipaments, que com sabeu molts, nosaltres tenim ja la gestió cívica de la cadena, del centre cívic de la cadena,
ja fa uns anys i ara obtén a la gestió cívica de la Casa del Rellotge. Per als que no coneixeu molt què és la gestió cívica és la gestió de serveis o equipaments per part d'entitats sense ànim de lucre que siguin arrelades al territori, perquè el bo que té és la gestió cívica és que les entitats que volen gestionar alguna cosa han de conèixer molt bé el territori i han d'estar arrelades. És un model que ja se practica, que ja s'està treballant en molts llocs de Barcelona, cada vegada més, i neix de la Carta Municipal de Barcelona, que és la que contempla, la que preveu aquest model. Això és fatal, però una mica us volien explicar quina diferència i quins avantatges té la gestió cívica vers a un concurs normal. El que s'explicaven una mica, no? En la gestió cívica l'equipament està gestionat per una entitat sense ànim de lucre, aquesta entitat té arrelament al territori, fomenta la participació del teixit social en la gestió i programació, perquè és evident que quan és la societat civil la que treballa està molt més acurades i s'entenen millor les necessitats que té el territori. Ajuda a impulsar la transformació tant individual com a col·lectiva que de la ciutadania en general i treballa per el bé comú. Per tant, això podríem dir que ajuda a que la democràcia de base es desenvolupi. Fomenta valors socials i culturals i noves formes de participació i afavoreix la cooperació entre el sector públic i el sector associatiu. I una part de caire econòmic, diguem-ne, que si hi hagués superàvit en aquesta gestió cívica, el superàvit que hi hagi s'ha d'invertir en noves accions. La gestió per concurs, evidentment, la gana l'empresa que guanya el concurs i ja està, que no sempre, perquè no és una condició superimprescindible, no té un coneixement exacte del territori. La gestió que es fa és una gestió molt més empresarial i la participació dels veïns i les veïnes és mínima i a vegades en alguns serveis ni tan sols existeix, i la finalitat de qualsevol empresa, com és lògic, és guanyar diners i tenir beneficis. Per tant, aquests beneficis no es tornen a reinvertir en el barri necessàriament. ¿Vale? Una mica, bueno, jo crec que tots coneixem que és el centre cívic de la Casa del Rellotge i que és la Pepita Casanellas, però fent una mica d'història, el centre cívic de Casa del Rellotge està ubicat en l'antiga empresa d'estampats que es deia Cal Erasme. Després aquesta empresa, el terreny va ser comprat per l'empresa Ferrero, que per això aquí que està ubicada en el parc de Can Ferrero. I com a centre cívic es va inaugurar l'any 1984, concretament el 23 de juny. La Sala Pepita, que és un annex al centre cívic, és aquesta en la que estem, que eren els antics menjadors de la fàbrica Philips, i es va transformar en centre Pepita Casanellas l'any 2007. I el nom que té és per retre homenatge a la mestra del barri, la Pepita Casanellas. Parlant del centre cívic, com tots sabeu, els centres cívics són equipaments culturals de proximitat i com tal tenen ja un catàleg de serveis establerts i que tots els centres cívics han de complir, que són els que teniu aquí. Serveis d'informació, de formació, que aquí estarien els tallers, itineraris culturals, produccions i cicles culturals, serveis d'exposicions, suport a la creació i cessió d'espais a entitats o a grups que vulguin realitzar activitats culturals. Con respecte al nostre projecte de gestió cívica, nosaltres el que volem amb aquest projecte és implicar més el barri en la gestió dels equipaments, donant veu als veïns i les veïnes, a les entitats, als barris i a tots els agents que estan treballant en l'acció comunitària del barri, que coneixen molt bé el barri i que saben quines són les necessitats que en aquest barri s'han de cobrir. El nostre projecte, evidentment, nosaltres volem mantenir les activitats i els tallers que ja funcionen i que estan funcionant bé, que no vol dir que no els hem de donar una volta si cal,
i programant nous tallers que responguin a les necessitats detectades en temes de salut, de gent gran, de la infància, de l'alimentació saludable. Sí que volem obrir una mica tot el ventall. Una altra de les coses que volem fer és generar cicles d'activitats basats en relació intergeneracional. Nosaltres entenem que ens hem de dirigir a tots els públics i a més hem de fer que interactuen entre les diverses generacions, gent gran, nens, joves. Llavors la idea és poder fer cicles d'activitats que fomentin aquesta relació intergeneracional. I un altre tema que pensem que en el barri és important treballar i que de moment s'està treballant poc és el tema de la interculturalitat, donant veu a les noves cultures i als nous col·lectius que estan presents en el barri i que encara no s'hi han apropat prou als centres cívics. Una d'altres coses que volem fer és crear vincles amb els serveis que ja existeixen i treballar conjuntament amb ells. Una cosa important, ja que està dins del, en el mateix edifici del centre cívic, és crear sinergies amb el punt multimèdia per difundir les noves tecnologies entre tots els veïns i veïnes de totes les edats. Dani, se m'ha despistat. També volem dinamitzar el laboratori fotogràfic a través d'activitats i en aquest cas sí que demanarem col·laboració a les escoles del barri, a l'Institut La Mercè, que té un cicle d'imatge i que per tant creiem que pot aportar el seu saber a les activitats del laboratori fotogràfic. I volem involucrar els veïns i les veïnes en la gestió del centre cívic i per això hem pensat que seria bo fer una jornada de participació anual en la qual es puguin avaluar les activitats fetes i es proposin noves activitats. Aquesta jornada estaria oberta a tothom que sigui usuari o que vulgui aportar el seu saber a la gestió del centre cívic. I una de les altres coses que hem pensat que seria interessant és crear un bono regal per difondre les activitats. Una mica la idea és que la gent s'acostumi, igual que regales una colònia o que regales un bono per anar a comprar al Corte Inglés, la gent s'acostumi a que podem regalar cultura i mitjançant aquest bono. I, evidentment, un dels temes que sempre hem treballat i que volem seguir treballant, perquè la nostra federació considera que és molt important, és tota la perspectiva de gènere a través d'activitats i d'accions que potenciïn la coeducació. Considerem que el tema gènere és un tema que s'ha de treballar no només en una taula de dones, que està molt bé i que ens agrada molt i en la que col·laborem, sinó que a més s'ha de treballar en tots els aspectes de la vida i la cultura és un d'ells. I ja està. Moltes gràcies per escoltar. A veure, podem obrir un torn de paraules i... Sí? Demaneu... Bona tarda. Demaneu si qui vulgui parlar, donat que les preguntes d'aquest punt no les traslladarem al punt de precs i preguntes, vale? Si demaneu, alceu la mà, sisplau, a l'abdor. Bona tarda, jo volia preguntar al personal que està treballant actualment tant al centre cívic de la Casa del Rellotge com aquí a la Pepita Casanillas, què es farà amb ells? Continuaran al seu lloc de treball o es posarà personal nou? Continuaran les preguntes i ja les fem després. Perfecte. Qui més demana la paraula? Vicenç? Bona nit, Vicenç. La meva pregunta no es pregunta, a veure, no, com és lògic, com a president d'una entitat que està dintre de la Unió d'Entitats, no puc fer altra cosa que recolzar el projecte.
l'únic que, a veure, potser aquest projecte, les entitats que hi formen part, el tenien que haver conegut abans. Malauradament, com que no es va poder fer l'assemblea fa uns mesos, i afortunadament veig que el senyor Antonio està recuperat, afortunadament, bueno, a veure si us plau si se'ns convoca l'assemblea i aquestes explicacions i tinguem un espai on puguem matisar, no el contra, però potser algun matís, potser, i igual alguna entitat pot posar-lo. Gràcies. Hola, bona tarda. Jo volia... Perdoni, el seu nom primer, sisplau. Vale, el meu nom? Sí, sí. Margarita Rosa. Jo volia, no sé, saber què és un centre cívic de segona. No, és que no sé, és la primera vegada que no sé què és de segona. De segon grau. Sí. De segon grau. Hola, soy Ramón. Mi pregunta va un poco por donde iba todo. La gente que hay, ¿qué pasará con ella? Y si sale fuera, no dejan de ser trabajadores, las personas que lo lleven del centro cívico irán con un sueldo o es gratuitamente, tanto en la casa del reloj como donde estén. ¿Me entendéis? Yo quiero hablar que aquí hay muchas entidades. Su nombre, por favor. José Juan. José Juan. Muchas entidades. Hay quien. De la calle Aluminio nadie se acuerda nada más cuando no. Cortan la zona. Perdone, ahora solo vamos a. Hemos abierto. Calle Bronce. No, perdone un momentito. Ahora hemos abierto el turno de palabra solo para tratar sobre este punto. Lo que usted plantea ahora lo podrá hacer en el último punto, que es el Torre Huerta Paraguas. Bueno, pues. Gracias. Sí, me llamo Silvino. Bueno, yo en un principio todo lo que es el tema unión de entidades y ya van años y de ahora que están hechas sin ánimo de lucro, por supuesto, y me lo creo, pero sí hay una cosa, que si hay beneficios me gustaría que se invirtieran en el barrio, porque hasta la fecha esa inversión no se hace en el barrio. Si hay beneficios, que nunca los hay en la mayoría de veces, ¿no? Pero esos beneficios sí me gustaría que se invirtieran en el barrio. ¿No hay cap pregunta més? ¿Contesta? ¿Quieres contestar? No, contesta. Hi ha una pregunta més. Hola, sóc la Lourdes Vidia de la plataforma Can Ferrero, precisament on està la casa del rellotge. La meva pregunta, a banda de recolzar totalment la pregunta de l'Abdó, és, tindreu en compte els veïns que vivim allà, de Can Ferrero? No diguis que sí, perquè la pista ningú ens ha tingut en compte i veu recollir signatures. és la pregunta, eh? Ja està. Era aquesta. Gràcies. Nosaltres no el centre cívic. No, és igual. No, la contestarem nosaltres. És una pregunta nostra. Vale. Contesto un moment a l'Abdon. Jo he fet aquesta pregunta del tema de personal, si nosaltres hauríem de subrogar el personal o no, perquè és evident que hem de saber en què content abans de la gestió. Districte ens ha contestat que com que és un canvi de model no hi ha subrogació de personal, és veritat, i que aquest personal que treballa fa molts anys a l'empresa que li correspon. Nosaltres mai voldríem que ningú es quedés en una situació complicada. Vull dir, nosaltres sí que hi ha alguns llocs de treball que tenim pensat que es podrien quedar i farem una oferta, però és una decisió de l'empresa que els té contractats si els vol reubicar o no en un altre lloc, i una decisió després personal de cadascú dels treballadors, si es voldran quedar o no es voldran quedar.
Sí que des de la Unió d'Entitats, i això sí que ho hem parlat amb la directora i que li fes arribar a l'equip, és que nosaltres no voldríem per res del món que ningú es quedés en una situació complicada, perquè primer són les persones davant de tot, val? I per tant, és veritat que nosaltres no tenim obligació de quedar-nos, però nosaltres estudiarem cas per cas. En el tema del que deia el Vicenç, un segon, que vaig a buscar els meus apunts, que deia el Vicenç, és veritat que no s'ha fet l'assemblea de la Unió d'Entitats on volíem presentar el projecte d'una manera més acurada, però també és veritat que durant tots els anys en el pla de treball de la Unió d'Entitats que es presenta en l'assemblea sempre figura un punt que és el següent i que ho llegeixo, que és continuar amb la gestió del centre cívic La Cadena al model de gestió d'èxit com l'actual i aconseguir la gestió de la resta de centres cívics de la Marina, centre cívic Casa del Rellotge, centre Pepita Casanelles. Això figura, jo crec que des de fa com 8 anys, jo he portat les últims 3 per poder... Esto. És veritat que no s'ha fet una presentació més acurada del projecte, però la idea és fer-la. ¿Vale? Però nosaltres de moment el que presentem és la gestió cívica i el poder optar a la gestió cívica, i això s'ha presentat cada any a la Unió d'Entitats. Per la senyora que deia que no coneix que és un centre cívic, al centre cívic hi ha un munt de segon grau. Entitat de segon grau. La entitat de segon grau, com ja havia dit, és una federació d'entitats, agrupa a diverses entitats, vull dir que hi ha federacions de molts tipus. Un exemple, pues jo que sé, la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona seria una federació. Pues la Unió d'Entitats és la federació que agrupa no a totes les entitats, però a les que han volgut dins de la Unió d'Entitats per tenir projectes i objectius comuns. No sé si li respon amb això. És una figura jurídica. Sí. És una figura jurídica. Igual que hi ha una associació que té uns estatuts i té, no, una junta i tal, pues les federacions tenen el mateix, però en lloc de tenir socis individuals, el que tenen són socis jurídics, en aquest cas associacions. Sí? El seu públic finalista, per dir-ho d'alguna manera, no és el veí o la veïna del barri, sinó són les entitats que hi formen part. Aquesta és la diferència. El seu projecte va posar a les entitats que hi formen part, no tant el veí o veïna en particular. Després, en el tema que deia Silvino dels beneficis, és veritat que un centre cívic és difícil que tingui beneficis perquè és molt ajustat la subvenció i els preus que es cobren per taller en aquest barri són ínsuls, realment són preus públics però són molt ajustats perquè la gent que està en el territori els hi pugui pagar. Després hi ha activitats, algunes que es paguen i altres que no es paguen. En la cadena no cobren cap activitat de cine, de sortides, d'això no, la gent no paga res, però bueno, això és una decisió de gestió. I els beneficis necessàriament s'han d'invertir en més activitats per al centre cívic. ¿Vale? I després, no sé com et dius ara, que deia si tindrem en compte els veïns, aquesta és la nostra voluntat, així ho hem fet i així volem fer-lo, perquè pensem, nosaltres ens dirigim a la gent, treballem per la gent i no es pot fer res sense la gent, o sigui que evidentment que estarem d'aquí, per exemple, el que deien de fer una jornada en la que la gent pugui avaluar les activitats que es fan i pugui proposar d'altres, sempre sereu benvinguts tots els que vulgueu venir al centre cívic, perquè aquesta és la nostra raó de ser, treballar per al barri. Amb aquest respecte i a la pregunta que feia, estem parlant d'un centre cívic, de la gestió d'un centre cívic, no d'una associació de veïns nova, sinó que la gestió del centre cívic es basa sobretot en la cultura, en tots els àmbits de culturals. És un centre cívic del barri de la Marina, no només d'un espai, això també s'ha de tenir en compte, igual que la sala Pepita Casanelles, igual que la cadena, per molt que estigui ubicada en un racó del barri, és un centre cívic per tot el barri. Per tant, doncs, podrem dir la nostra
els que vulguem ser usuaris i usuàries. I entén tota la ciutat, vull dir, un centre cívic. Quasi que sigui un centre cívic. Era perquè com hem tingut certs problemes a Ferrero, per mi que és clar que no sé. Sabia si li ha contestat. Ja està. Gràcies per la vostra. Si voleu una plataforma, podem fer una reunió. Exacte, per exemple. Gràcies. No, decía que si vosotros cogéis la casa del reloj y la administráis, en principio se supone que la gente que hay dentro, al ser de una empresa, se ha entrado por una oferta, ir a la calle, me has explicado el porqué. Entonces después mi segunda parte es, si esta gente dice de irse con la empresa y lo cogéis vosotros, la gente que esté a cargo de eso tendrá un sueldo también, ¿no? Sí, evidentemente las personas que trabajan en los centros cívicos son profesionales de la cultura. Por tanto, son personas que dedican mucho tiempo a la dirección o que dedican mucho tiempo a la dinamización o a la información o lo que sigue, y por tanto ellos cobran un sueldo, evidentemente que sí. Entonces mi contrapregunta es, si se llega a hacer esto, ¿por qué no se hace una bolsa de trabajo con gente del barrio preparada para esto? Que pueda haberla. Que nosotros no hemos dicho que no lo vayamos a hacer, ¿eh? Nosotros no hemos dicho que lo vayamos a hacer. Nosotros, cuando se decida que hay una gestión cívica y acabemos de elaborar el proyecto, porque el proyecto todo es largo, porque es un centro grande, la idea es, una vez decidan si hay trabajadores que se quedan o no se quedan, evidentemente que se abrirá un proceso de selección, como en todos los sitios. ¿Vale? ¿Contesta? Sí. Simplement per acabar, doncs que és un... Igual que es venia reclamant des del barri, que no només en aquest espai, sinó que amb altres siguin entitats del barri que puguin optar a fer aquesta gestió, i que tant de bo en el futur haguem de fer un concurs, perquè n'hi ha forces que ja estan preparades. També és cert que des del govern, el que nosaltres vam apostar des del primer moment també és per un tipus de gestió cívica, que d'alguna manera, per molt que nosaltres estem ara aquí treballant amb gent que realment coneix el barri, que la Gemma, la Carola i tal, estan molt integrades, però també és cert que no deixa de que l'empresa té una visió, com ha dit la Dori abans, empresarial. I aquí nosaltres el que reforcem és aquest treball fet des del barri, pel barri i des del barri. En la ronda final. Luego, si tienes alguna pregunta en el último punto. Pero es referente a este punto. Sí, sí. ¿Lo puedes construir como empresa? No. Nosotros somos una entidad sin ánimo de lucro y continuaremos siendo igual que la cadena. Hi ha uns professionals que treballen, se'ls paga com qualsevol treballador. No, com se'ls paga qualsevol treballador, se'ls paga els talleristes, se'ls paga tothom, però després hi ha una part que és de voluntariat, que és la gent que forma part de la Junta o de les entitats i que vol col·laborar en el centre cívic. No tenim intenció de convertir-nos en una empresa. Molt bé, doncs passem al tercer punt, que és l'impuls de participació d'infants i adolescents del barri de la Marina. En aquest punt tenien l'Amor i tenien el Joan, a veure... Aquí ja sí, ens veiem. Bueno, no? Pots passar una altra cadira, ja ho sé. Bueno, pues per qui no ens coneguem, que a la majoria jo crec que sí, jo sóc la Mor González, que juntament amb la Helena i la Lídia, que estan allà, som l'equip que des del districte treballem com a tècniques de barri aquí a la Marina. I entre el Joan, de l'Associació de Mitjans de Comunicació Local, que és una de les entitats fundadores de la taula d'infància, adolescència i famílies, que és des de la xarxa o des del lloc que volem presentar avui el projecte aquest que hi ha en el punt 3, doncs us anirem explicant el millor que puguem de què va això, i esperem que, bueno, que es pregunteu el que considereu. Llavors, gràcies. Això,
hem posat aquí de manera molt, molt breu què és això de la TIAF, no? La TIAF, ja dic, les lletres volen dir taula d'infància, adolescència i famílies de la Marina. És una xarxa d'entitats, de serveis, de veïns i veïnes que individualment s'han volgut afegir alguna de les accions o els projectes que es fan, que de manera molt resumida diríem que treballen pel benestar dels infants i adolescents dels barris de la Marina. I ho fem a partir d'aquestes 5 P's que diem, no? De, tenint en compte accions de protecció per a aquells infants que estiguin en situació més, més vulnerable, més, més de risc, des de la prevenció, des de la provisió de serveis, que vol dir bueno, pues, que tots aquells serveis que existeixen, veure com es podrien millorar, com es presten, no? de millor manera, serveis dirigits a infància i adolescència. Des de la promoció, activitats de promoció de la infància, i des de la participació. I aquest punt de participació és del que, en el que avui ens voldríem centrar. Llavors, estem treballant actualment aquest projecte d'impuls de la participació dels infants i adolescents dels barris de la Marina. I què és el que ens proposem amb això? Doncs en primer lloc, conèixer quin és el nivell i l'abast que té la participació dels nens i les nenes, dels nois i noies dels barris de la Marina en diferents àmbits, en les pròpies famílies, en els centres escolars, en els esplais, en els clubs esportius, en els mitjans de comunicació, en els serveis i els equipaments, bueno, en tot allò que puguem diguéssim, analitzar. No? Això, d'entrada, és un projecte que pot ser molt extens, però que en funció de les col·laboracions que es poden anar establint, es van col·locant peces que al final ens donaran, pensem, una visió molt àmplia, no? De quina és la realitat que tenim als barris de la Marina, que pensem que no serà molt diferent de la resta de la ciutat, però bueno, en concret ens centrem aquí. Llavors, això és una de les coses que ens proposem, mirar com està aquest tema de la participació infantil als barris de la Marina, i l'altra és que ara, en funció del que veiem, del que ens donin aquests resultats, impulsar accions estables, significatives i permanents i amb sentit de participació dels nens i nenes dels barris de la Marina. Llavors, això per què, no? Doncs això ho fem perquè, primer, els nens i nenes, els adolescents, són part també del veïnat de la Marina i, per tant, també tenen el dret de prendre part en els assumptes que els afecten amb ells i al seu entorn. Per tant, sí que és un dret que tenen també com a infants. Per altra banda, pensem que educar la participació és fomentar l'esperit crític i constructiu i avançar cap a una societat més justa, al final una societat més on la convivència és més possible, i també perquè a part de que sigui un dret que tenen els nens i les nenes, pensem que els adults necessitem de les seves aportacions i de les seves opinions si volem millorar els serveis, per exemple, o els equipaments d'un barri. Hi ha moltes experiències que demostren que quan en la reforma d'una plaça, per exemple, d'un carrer o d'un servei, s'ha comptat amb l'opinió dels nens i dels més petits, dels nens, de les nenes, dels adolescents, acaben proposant millores que al final fan que aquests espais siguin millors per tothom, no només pels nens, sinó també pels adults. No? Llavors, per tot això, volem impulsar aquesta participació. Què hem fet fins ara? Doncs hem començat per mirar com estava el món escolar, diguéssim. No? Llavors, hem fet, la veritat, molta feina d'enquestar a mestres, a famílies, que famílies incloent pares, mares o tutors legals i els nois i les noies, els nens i les nenes. Llavors, aquí us diem, no? 104 mestres, 1.422 infants i adolescents de 3 a 16 anys, 304 pares i mares, i tots els resultats que hem anat recollint, al final els hem integrat en un únic informe que es diu Tres Mirades, que aquí us hem fet una... Dani, si pots passar. Us hem fet una imatge perquè veieu com és la portada de l'informe, que podeu trobar aquí, aquest web, tiaflm.org, aquí el podeu obrir, consultar, descarregar, i si preferiu en paper o no us va bé, també si ens ho dieu, doncs us el podem fer arribar.
Llavors, què hem fet fins ara? Doncs amb aquests primers resultats de l'àmbit educatiu hem publicat un suplement extra aquest mes de juny, que el tenim aquí, hem portat còpies per si algú no li havia arribat, i en aquest suplement es fa un resum molt breu dels primers resultats, i és una manera de retornar a les famílies i als nens que han participat en les enquestes abans de que acabi el curs, retornar una mica d'informació ja. Després hem fet també una tertúlia a la ràdio en directe amb algunes de les escoles del barri, tractant temes que ells prèviament havien decidit, havien escollit, i com un exercici més de dir, a veure si és veritat, no?, que els nens volen i poden dir coses, no?, sobre quins temes volen parlar i què és el que diuen. En això li passo el micro ara al Joan, no?, com a membre del grup de comunicació de la TIAF, i que a més vas estar molt al davant d'això. I... Sí, perquè quan plantegem el tema de preguntar-los als xavals i les noies i els nois, el més important sempre és fer un retorn per explicar-los, doncs, que el que han preguntat, doncs, va a algun lloc, no? Sempre demanen saber on va la seva informació, el que tu els hi preguntes, no? Perquè a vegades tenen l'olvido, i llavors és important per això el tema d'un suplement de retorn. I també els vam plantejar, bueno, ja que teniu temes que us preocupen, doncs vinga, anem a començar a escoltar la vostra veu, no? I vam parlar amb les escoles i els centres del barri, que per disponibilitat de temps podien apuntar-se a la història. Es van apuntar l'escola Can Clos, Bárqueno, Seat i Ramon Casas. Van treballar uns temes que a ells els preocupaven en el seu dia a dia. Bàsicament va ser en el tema de Bárqueno, la seguretat al barri, el tema de Can Clos, la seguretat al barri, en el tema de l'escola Seat era el pas de l'escola a l'institut, i en el tema de l'escola Ramon Casas la resolució de conflictes. La veritat és que havia una mica de por escènic, perquè com veureu que hi ha una sèrie de dalt, ja vagin uns nois, no?, que tenen les mans aixecades, bueno, doncs aquí està el por escènic, o sigui, no els fa cap tipus de vergonya expressar-se i dir coses que són realment interessants. Ho dic més que res perquè inclús els propis mestres deien, no, quan estan allà arriba les dona miedo, les dona vergüenza, no, fíjate com habla. I perquè pugueu veure una mica què és el que pensen i el que diuen, perquè moltes vegades ells també s'enfaden perquè diuen que no ens escoltem, us hem portat un àudio de 2 minutets perquè pugueu escoltar algunes de les opinions sobre els temes que ells mateixos van plantejar i que van tractar en aquesta tertúlia. Calen més policies al barri? Per a mi es necessita més vigilància, però no en tot el barri, sinó en unes zones concretes on hi ha tots els problemes que hi ha, perquè també n'hi ha unes zones que poden estar tranquil·lament, però n'hi ha algunes que hi ha baralles, drogadicció, etc. I jo crec que aquestes zones es tindrien que estar més vigilades i controlades perquè no passi tot això. Creu que generen els problemes? Hola, em dic Lídia, soc de l'escola Bárqueno, i jo crec que els problemes es generen a base de que tenen diferents opinions i no saben com acceptar el que opina l'altra persona, que potser és diferent a el que tu estàs defensant. Com són els vostres conflictes? Jo crec que nosaltres generem conflictes de molt poca importància i tenim que tenir una mica d'empatia i posar-nos els conflictes dels que passen gana i dels que no tenen casa per viure. Quines coses positives diríeu que tenen els barris de la Marina? Hola, em dic Fàtima, i el que m'agrada a mi del barri és que fan festes i el millor per millorar-lo, i això m'agrada perquè hi ha més parcs i... Hola, em dic Martí i soc de l'escola Ramon Casas. Una cosa positiva és que un equip de futbol ha pujat a tercera divisió. Olé, clar que sí, aplaudiment per l'equip. Les persones sense llar us fan sentir més insegurs? Hola, bon dia, em dic Raül i vinc de l'escola Seat. Jo crec que més que por seria per a mi tristesa. Tu veus a la gent que està dormint al carrer i penses com pena perquè tu estàs dormint en un llit, en una casa, amb un sostre que menges, i aquelles persones estan dormint com en una manta, al carrer, tenint fred, i jo crec que estaria molt bé fer-ho una llar perquè totes les persones tenen dret a viure en un lloc estable i normal. Quines accions es podrien dur a terme per reduir la inseguretat? Que els carrers que estan foscos podrien posar més llums,
o els espais abandonats podrien fer pistes de futbol o una residència o algo. Sabreu solucionar els problemes que apareguin amb el pas de l'escola a l'institut? Sempre hem estat amb els professors i amb els pares solucionant-nos els problemes, però ara ens hem d'independitzar una mica i intentar aprendre. Després ja ens veurem. I segurament els nostres amics tindran els mateixos problemes i entre tots els podem solucionar. Bueno, aquí tenim els talls. Clar, sembla molt fred perquè estan empalmados uno detrás del otro, pero esto no estaba dirigido, eran ellos que levantaban la mano y opinaban del que volien i quan volien. O sigui, perquè veieu les facilitats que tenien. Els nois de Ramon Casas eren de cinquè, perquè els de sisè estaven de colònies, i la resta eren de sisè. O sigui, imagineu-vos la quantitat de coses que ens poden dir si els hi preguntem. Y había uno, bueno, hay varios, pero hay uno que es de libros, es para aplaudirle. Teníamos ganas de aplaudir ahí, nos prohibimos un poco, porque la escuela sea que explica lo va la tristeza, cuando veos ya que, bueno, te pone, bueno, la piel de gallina, ¿no? Va ser una experiència molt maca i bé, això va ser una cosa que ens va enriquir molt, doncs, perquè podrem obrir, doncs, això que parlem, no? Que ells puguin dir la seva i puguin participar. Bé, doncs, seguim amb la següent. Hem fet aquesta primera trobada de dades, però clar, com veia l'Amor abans, aquest projecte, aquest informe, és molt gran, no només ens volem quedar amb les escoles, també estem treballant amb els esplais, estem treballant també amb la taula d'esports per recollir informació d'ells, però també després seguirem per als serveis, seguirem pels mitjans de comunicació, seguirem per molts llocs, per a poc anar complementant aquest puzzle per saber quin és l'estat de la participació. Abans, quan hem vist el total d'entrevistes, hem de tenir en compte que tenim encastades fins ara un 5% de la població al barri de la Marina. Per tant, és una dada bastant important tenint en compte en el que ens estem movent. Bé, doncs quan hem preguntat, bé, algunes de les coses que veieu que estem posant aquí les teniu resumides en aquest suplement que us hem donat, perquè així sigui més ràpid i més àgil, sobretot en el tema de que les famílies, els mestres creuen que poden millorar la participació als centres educatius i a les famílies, sobretot veuen que els agradaria que hi hagués més participació a casa i implicar-se més en processos participatius, però hi ha problemes, com és habitual, a vegades és no saber com fer-ho, la manca de temps, tant a les escoles com també a les famílies per la feina, i creuen que és important activar aquesta participació, no? Sí que és veritat que moltes vegades la participació que a vegades les famílies generen, inclús els propis mestres, és una mica dirigida, no? No se deja un poco de libertad a que cadascú pugui dir la seva, i en segons quins moments frenar una mica i dir, bueno, això no és viable, però com a mínim que ho puguin dir, no? Llavors, és com una mica dirigit i s'ha de fugir una mica d'això perquè hi hagi una miqueta més de llibertat. I a vegades a casa es confon la participació amb ajudar amb les tasques de l'hogar. És a dir, el meu fill participa molt a casa perquè m'ajuda a cuidar el seu hermano. I clar, a vegades també hem de veure que una cosa és participació i que l'altra és la col·laboració en tasques domèstiques. En quant als xavals i les noies, diuen que volen opinar i participar més sobre tot allò que els afecta, és a dir, de fet, es van queixar, o ho deien obertament, inclús al debat ho van dir, que a vegades no ens escolten, inclús hi ha una declaració que no ha sortit aquí perquè l'hem tret perquè no fos tan llarg, que hi ha una noia que diu, bueno, i què hem de fer perquè se us escolti més? I ella comenta i diu, a vegades el que hem de fer és exagerar les coses, perquè si no les exagerem, no ens fan cas. I em va fer gràcia quan va fer aquest argument, que inclús això fa molta gent gran també, exagerar-lo perquè no saben caso. Reconèixer també que si se demana la seva opinió a la família, sobretot i a l'escola, valoren positivament quan se'ls demana l'opinió, però també quan saben que la seva opinió que se'ls demana té un resultat, és a dir, que ha arribat a algun lloc, no? I aquí és una vegada també hem de millorar, no? Fer un retorn que això que vosaltres heu opinat ha fet canviar coses, no? Que és una mica el que també els agrada als grans, doncs també els agrada a ells. I sí que és veritat que, clar, ells pensen que la participació, o sigui, venir aquí o participar en alguna història del barri, doncs no saben com fer-ho. Pensen que és només una cosa per gent gran i ens toca fer una feina d'explicar-los que ells també poden participar i poden decidir la seva per poder implicar-se en diferents processos, en coses que els afecten de forma directa o indirecta. Bé, què estem fent ja? Doncs, com els mestres estàvem molt il·lusionats amb aquest projecte, va ser una cosa que realment ens va fer molta il·lusió a nosaltres, perquè quan vam començar les enquestes no van ser com havien de ser perquè van participar molt pocs, només pel procediment de com ho vam fer, perquè ho vam fer online i van participar 15, llavors van ser els directors quan van dir 15 no pot ser, hem de ser més, i llavors ho van donar en mà i van sortir 105. És a dir, al final, veient les dinàmiques, doncs fem que la gent participi més, no? S'han implicat moltíssim, ho han explicat als claustres, i llavors ara volen començar ja a elaborar un programa de formació per al proper curs
per activar la participació en els diferents centres educatius, i aquesta trobada entre els professors ha de servir per muntar una primera trobada en tots els centres educatius de la Marina, perquè és curiós que els centres educatius estan treballant al mateix barri, però els professors de primària d'un col·le no es coneixen amb els professors de primària de l'altre. I d'ells ha sortit la iniciativa de començar a conèixer-se i de fer intercanvi d'experiències entre escoles, que hi ha escoles del barri que fan coses superxules, però que van a un col·le i no passen d'un a l'altre. I el bo és que es puguin intercanviar aquestes experiències. També està preparant-se, bé, podem impulsar el mateix que hem fet amb els mestres, impulsar-ho des del punt de vista dels alumnes, no? Un grup de nois i noies que vulguin participar en els diferents processos participatius que tenim al barri, que moltes vegades els costa trobar-los, i que ens, no només que participin, sinó que ens ajudin a dissenyar com han de ser. És a dir, sempre que volem muntar alguna història, ho fem amb la mirada de l'adult, sense pensar en com ho veuen ells. I potser estàs muntant una cosa que a tu et sembla que és superxula, però era superxula quan tu eres joven, ara no. Llavors, si no ens posem en el seu lloc i ens ho expliquen i ens escoltem, acabem fent coses que a vegades no funcionen o que no són el que realment volem. Per tant, ens hem de posar a la seva pell, escoltar-los i deixar-los raonar. I llavors és quan aprens que allò que tu penses realment pues, no té nada que ver con lo que ellos quieren, no? Hi ha coses que són inverosímiles, com quan dicen ¿cómo quieres un parque? ¿Tener una piscina en el parque? No, esto no puede ser. Però a lo mejor cuando quieren que per exemple estigui diferenciat en un parc per nois més joves o nois més grans, pues, té coherència, llavors això sí que ho pots tenir en compte, no? Pues això fa falta que ens escoltem. Després, a partir d'aquí també es volia muntar un grup de delegats, delegades, noies que vulguin estar implicats en temes de participació, que els volem començar a incentivar des dels propis centres educatius, que és on ja tenim els xavals i on tenen ganes ja de participar en aquest procés. I crec que no sé si ens deixem alguna cosa més. Passamos a la siguiente diapo. Sí, sí, però claro, però que passa la siguiente diapo, no la puedo avanzar, això mateix. Llavors, el que volíem nosaltres avui doncs era presentar aquesta proposta, que la vam presentar l'altre dia a la comissió de seguiment del Consell de Barri, i que la idea és que també ho plantegem aquí doncs per poder incorporar d'alguna manera també la veu dels nois i noies doncs a tots aquests processos de participació, no? Perquè també puguin tenir la seva opinió. I hem proposat, de fet, que hi ha una comissió de seguiment, farem un monogràfic per poder començar a treballar amb alguns nois i noies, amb la idea de que en un futur, doncs igual que esteu vosaltres, doncs també puguin estar ells i els puguem escoltar. Per tant, bueno, aquesta és una mica la idea que us volíem plantejar tots perquè la coneguéssiu. Si voleu més informació, podeu contactar nosaltres amb el mòbil que està aquí de la TIAF o també des del mail, i a felema.coordinació@gmail.com, o directament com som del barri, doncs us podeu parar pel carrer i si fa falta doncs ja us ajudem de com us podem implicar en aquest projecte participatiu per llevar-se a l'ascens. Ja està, gràcies. Si us sembla bé, farem també un torn de preguntes, ara aprofitant que estan l'Amor i el Joan aquí, referent a aquest punt. El seu nom, sisplau? Rosario. Bueno, yo me llamo Rosario y soy una vecina de hace 4 años en la Marina. Puede que algunos ya me conozcan porque siempre hablo de lo mismo. Y si me emociono, disculpad, porque es un tema serio. Pero, perdone, Rosario, la pregunta que va a formular tiene... Sí, sí. A ver, lo que pasa es que yo también cuento cómo llego aquí y por si acaso tengo alguna emoción, que sepáis qué está pasando y también saber... quiero despertar la sensibilidad de todos, porque yo encuentro que a veces las cosas son muy teóricas y muy mentales, y ante situaciones de los jóvenes, que es de quien voy a hablar, hay que tener empatía y sobre todo, si alguien sufre, estar por esas personas que sufren. Y yo siento decirlo hoy aquí, pero yo he llorado en esta sala, yo he llorado en muchas salas, yo he ido como un perro 4 años y no quiero que eso le pase a más madres. Y lo siento, pero vais a escuchar todos, porque yo estoy haciendo un posgrado de acoso escolar para poder dar toda la información que tengo de tanto sufrimiento como hemos padecido, que hemos llegado a aumentar el grado de discapacidad, tanto mi hijo como yo, y toda mi inteligencia, que yo soy una pintora con premios internacionales, ponerla a disposición de todas las personas que necesiten saber cómo prevenir, curar y detectar el acoso escolar y cómo crear valores para prevenir de verdad, de una manera práctica en las escuelas,
ante la situación en que vivimos un mundo tan complejo para crear mentes positivas y sobre todo para tener sensibilidad humana ante el sufrimiento de los demás. Y mi pregunta es, en todo este programa de la TIAF no he oído nada de la palabra acoso y bullying. Entonces yo de mano hoy, no hablo catalán por todo este problema, porque yo estaba estudiando y me encantaría hablaros en catalán, pero he vivido aislada y defendiéndome como un perro, porque me han tratado como un perro, y no somos perros, ni yo, ni nadie que esté sufriendo en esta sala acoso o otra situación cualquiera, ¿sabéis? Y yo me da igual, yo estoy por encima de los políticos y de todos, yo soy humana y no vendo mi alma ni mi persona a nadie, estoy defendiendo a mi hijo de los tribunales con mi dinero, sin poder tener dinero ni para tomarme a veces un café yendo por las calles, pero aún así, con todo mi conocimiento que tengo un máster en dirección de empresas, he luchado porque ninguno de los trabajadores en general, salvo la jefe de policía de San Juan Yui, el Tony Molina, que fue el que dijo, este caso yo lo resuelvo. Y hasta entonces me tira años llorando por todos los lados, en la TIAF, aquí, allí y en todos los lados. Entonces yo quiero demandar qué recursos hay para el acoso escolar. Yo tengo información, ¿qué está haciendo el educación? Está haciendo ahora cursos para los profesores. Pues yo os propongo desde el Consell del Barri, en el distrito, cursos para los jóvenes, cómo prevenir y cómo no ser bullying pasivo, que es tan horrible o más que el que lo hace y el que lo pega. Pero también cómo defenderse de sus directores, de sus maestros, de sus educadores sociales, de todos los políticos que les meten mierda en la cabeza y de todas las personas que no les enseñan a pensar y a defender su propia vida, que es lo que tenemos que hacer. ¿Entendéis o no? Eso es lo que yo demando a los jóvenes y a los adolescentes, que les eduquemos a defender su propia vida, que es lo que estamos perdiendo en este país, sea Cataluña o sea España, porque a mí me da igual. Quiero defender la vida de los jóvenes, de las madres que somos esclavas y defensoras de nuestros propios hijos y que no hay derecho, que no hay recursos, porque, por ejemplo, no puedes pagar, porque yo tantos años así no he podido ni trabajar, he aumentado mi grado de discapacidad y solamente con una paga PIRMI he podido defender a mi hijo. Le tengo en el Palau de la Música, casi pierde la plaza del Palau por todos estos problemas. Tiene una lesión en el diafragma del pecho. No puede cantar, a lo mejor o sí, todavía no lo sabemos. Siendo un talento en el Palau de la Música, hay derecho, pero yo he chillado aquí, yo he chillado aquí y yo lo preveía porque yo fui la primera mujer socorrista en Madrid. Hace 40 años tuve huevos para ser socorrista, y dije, ¿cómo voy a salvar a mi hijo de la piscina del colegio? Esa era la piscina. Y si no tengo todas estas herramientas, perdón. Mi hijo se muere, lo siento, pero vais a escuchar, porque escuchado. Es importante. ¿Qué dinero vais a destinar? ¿Qué dinero vais a destinar? Yo os voy a reventar si no me escucháis, porque yo creo en la cosa real. Yo no creo en la teoría y los barrios tienen que despertar. Perdón. Tenemos que ser reales. Un segundo, respiremos. Sí. ¿De acuerdo? ¿Qué dinero vais a destinar? Muy bien, esa es la pregunta. El dinero que vamos a destinar, vale. Y las medidas, sí, que hay respecto al bullying o el acoso escolar. Esto lo tenemos claro. Hablemos más despacio, más suave. Lo siento, no se puede hablar despacio. Yo entiendo, lo siento, cuando pasen unos años te hablaré. Y yo te digo, lo siento, tenemos que hablar duro. En el Congreso hablan duro. Y yo, ¿por qué no voy a hablar duro? Si los congresistas, si los independentistas, todo el mundo habla duro. ¿Por qué? Porque es un tema hablar serio. Yo no he escuchado aquí primero, nada de la cosa escolar. Duro, nada. Sí, pero gritando no. Bueno, puede hablar cosa, todo lo duro que quiera, pero sin gritar y con educación. No puedes entenderme. Cuando todos la entendemos todos, pero cuando no tanto que grite. Pero no cal que grite, que la oímos igualmente. No, coja el micro y la oímos. Sí, no, oímos, y sí. Espero que un día eso y que el próximo día que yo voy a hablar de la cosa escolar, digáis cuánto dinero vais a gastar, digáis que vais a poner carteles en todos los colegios, digáis que vais a poner cuántas razones tiene, no violentes carteles, poner carteles en todos los lados. Muy bien. Porque está, es más grave de lo que está muy claro la petición que hacen. ¿De acuerdo?
y que si alguien sufre, yo ya estoy, yo lo resuelvo. Creo que se ha expresado ya suficiente, ¿de acuerdo? Pero mira, cuando alguien sufre, tiene que hablar con sufrimiento, porque los temas serios no se hablan de pastereo, no se venden aquí, a verte la cara a ti o a ti, porque vosotros por favor, unos... hemos de respetar los turnos, ¿eh? Se la ha escuchado. Espera un segundo, a ver. Oye, cada cual que hable cuando le toque. ¿De acuerdo? Al acabar el torn la contestaran adequadament. A veure, només felicitar-vos per la tasca que feu, que em sembla molt bé, molt adequada, però, a veure, hi veig un problema, malauradament. Només fa falta veure aquesta sala. El nostre promig d'edat, malauradament, és molt alt. El meu dubte és que si aquestes ànsies que poseu a l'infant i a la preadolescència... Rosario, por favor. Aquestes ànsies que poseu a la infància, a la preadolescència de participació en tots els aspectes, no aquests infants no veuen una continuïtat a la seva generació anterior, o sigui, amb els seus pares, difícilment moltes d'aquestes ànsies quedaran en l'oblit, malauradament. Per tant, s'ha de fer una gran tasca, efectivament, en la infància, en l'adolescència, però s'ha de fer una gran crida a la participació en unes franges d'edat que practiquen el menfotisme, o com es digui, i que malauradament és una realitat. Parla de 1.422 infants, però parla només de 304 pares. Si fossin que tinguessin una implicació, uns 600 pares, hòstia, per un gran èxit. Sin embargo, això vol dir que d'aquests 1.422 infants, potser 800 les seves ànsies de participar, malauradament, es perdran. Bueno, i ja he dit prou, em sap que ja m'he enrotllat massa. Sí. Bueno, yo lo único que digo es felicitar precisamente porque hasta la fecha, no a muchos años, que esto no se hacía en las escuelas de la Marina. Entonces, si se empieza a hacer con los niños, y yo creo que ahí lo demostró el vídeo, de cara al futuro serán unas personas que defenderá mucho mejor y sabrán lo que es que estamos haciendo. Vicente tenía razón, aquí, a ver si revisen ahora, pero los mayores, pues yo a lo mejor digo que los niños estos también podrían empezar a meterse aquí, no tan niños ya, y yo creo que esto es perfecto y lo que se tenía que hacer con muchos años, y felicito que esto siga así, porque en la Marina pasamos, yo creo, de estar abajo, seguimos. Yo soy optimista, seguimos para arriba y con estos actos que se hacen, yo creo que va a ser lo primero que un barrio que estaban como otros, los más vulnerables, estamos subiendo gracias a todos. Y hay que empezar por los niños porque será el futuro de este barrio. Gracias. Hola, buenas tardes. Yo soy Alicia. Soy de la Asociación de San Cristóforo. Veo que aquí no hay nadie, ni el presidente, ni nadie de la Junta. Yo he venido y expongo lo que pasa en el barrio. No, pero si... Alicia, ahora solo vamos a hablar sobre el proyecto de TIAF que han expuesto. Y entonces, luego en el otro punto, sí que puede usted expresar lo que quiera, ¿vale? Si queréis tanto, por favor, vamos a respetar.
Si queréis os canto algo para... Es que ya llevamos mucho rato aquí, bueno, no podemos hablar, ¿ya? Bueno, lo que queremos exponer es, en la calle energía queremos un autobús. Perdone, pero porque lo diga ahora, o sea, es que hay un orden del día, con todos los respetos. Pagamos impuestos, sí, con usted, señor. Nadie lo duda. No, perdone, yo no voy a debatir con usted ahora. Lo que digo es que hay un orden del día y el punto final es el torruber de palabras que usted puede exponer aquí todo lo que quiera. Pero a ver a qué hora termina esto. Estamos escuchando la voz de los demás vecinos. Vale. Es que no está usted sola, ni está este señor también que quiere exponer algo. A ver, yo voy a este punto. Yo con relación a la tía. Claro. Aquí se han escuchado muchas cosas. Lo que he escuchado me duele. Y yo, hablando de los niños, y aquí tendría que estar muchos padres de niños. Porque se ha hablado de los colegios. A ver, este señor, yo en primer lugar no tengo nietos. Por favor, señora, por favor. Es que así entonces sí que no vamos a acabar nunca. No. Este, señor Ramón tiene la palabra ahora, usted cuando le toque ya hablará. Los padres de los niños, que ese ha sido mucho el problema de los colegios, ¿no? ¿Verdad que no hay ningún paso? ¿Verdad que tenemos que seguir avanzando? Por favor, le pido que cuando le toque la palabra en el toro verde la palabra, yo se la doy, usted no se preocupe. Bueno, yo iba un poco en referencia a la tía y a lo que hemos escuchado de esta mujer que hace el narrador. Y puedo llegar a entender que esté aquí. ¿Habéis buscado alguna fórmula? Porque además es real, será en los críos y en los colegios, ¿no? Y en la misma calle. Algo contra el bullying, contra el acoso escolar, que participen las AMPAs, que participen los colegios. Algo, porque además es una cosa que es real en esta sociedad y la estamos viviendo. Y a mí no me ha pasado nunca. Bueno, no me ha pasado. No sé al que le pase, la situación que estará, o será para gritar o para revolcar la mesa. No lo sé, porque es un tema un poco duro. ¿Habéis buscado algo de decir, pues vamos a meter esto también y concienciar a los críos de que lo que es el bullying y el acoso escolar y hasta dónde no tienen que llegar y si alguno lo ve, que lo diga a la dirección, a la AMPA o a los padres o lo que sea para que se pueda hacer algo? ¿Eso lo habéis mirado? Bueno, a ver, como diría la TIAF es una red de servicios, de entidades, de asociaciones, de personas que quieran colaborar de la manera que piensen que pueden hacerlo en mejorar cualquier cosa que favorezca el bienestar de los niños y niñas del barrio y de sus familias, por extensión, ¿no? Entonces, el tema este del acoso escolar y del bullying sí que es uno de los temas que se ha puesto en algún grupo de trabajo sobre la mesa. Se ha puesto ya no solo como el acoso escolar en sí, que sí que es un gran tema y hay desde los centros, desde las propias escuelas hay programas y hay experiencias, muchas son de fuera de Cataluña y de España, pero que se están aplicando en algunas escuelas, pero podría ser un buen ejercicio ver en las escuelas de nuestro distrito qué a ese nivel, por ejemplo, están haciendo o qué podrían hacer, porque de algún instituto, no de la Marina, pero sí del distrito, nos consta que ha habido alguna petición. Aquí en la Marina, en los grupos de trabajo, sí que se ha expuesto no tanto solo lo del acoso escolar, sino la cultura de la no violencia, ¿no? Y el respeto entre iguales y hacia mayores y hacia menores, la cultura de la no violencia y del respeto. Y hay algún proyecto, por ejemplo, de mediación entre iguales, que en Casas Baratas, en Eduardo Aunó, se ha hecho un 4 meses, un proyecto piloto, para ver de qué manera las herramientas que utilizan la mediación, pues eso, el ponerse en la piel del otro, la empatía, la escucha, el respeto a la palabra y a la opinión del otro, o sea, toda esa serie de cosas se pueden trabajar y aplicar cuando hay conflictos entre iguales, entre los propios niños, ¿no? No solo buscar una mediación por un profesional cuando hay algún tema de, no sé, entre vecinos, sino que también en el día a día de los pequeños conflictos que hay entre los niños, poder ir practicando, ¿no? Ese tipo de... Bueno, son experiencias que todas van en esa línea de favorecer cultura de la no violencia y otras maneras de resolver. Y el tema este del acoso escolar sí que está bastante presente y nos lo anotamos también como un tema que, bueno, que con las escuelas, eso hay que trabajarlo con ellas, pero a ver cómo estamos a ese nivel, tal vez tenga. Sí, sí.
con las comunidades educativas, ¿no? Cuando se abra un centro, todo lo que rodea ese centro. Yo animo a crear más espacios de educación. Mira, hay familias, yo era de una de Bánicas, mi piscina estaba en Bánicas, hace 40 años casi nadie sabía nada. Yo tenía gitanos, yo tenía mucha gente que no estaba educada para el deporte, pero no tuve ningún muerto. Eso es lo que voy contando siempre. ¿Por qué? Yo tenía amor por mis usuarios. Yo no podía soportar que a veces me muriera nadie. Y eso es lo que hay que despertar. Yo he visto niños, gitanos, mi barrio en Vallecas, mi barrio de Iglesias era mi instituto. Y éramos gente, yo no, pero mucha gente era muy humilde. Y gracias a sus maestros que les inspiraron, gracias a un profesional, la gente se hizo intelectual, los más grandes intelectuales de España, que es Isabel, mi barrio. Entonces, yo os animo a crear espacios, actividades, programas para crear esa cosa de subir a los niños. Alimentarlos, la cultura tiene ese poder. Si una mente está amueblada, es más difícil que la toque. Totalmente de acuerdo en eso. Sí, la tía farà una feina i intentarà arribar al màxim possible, però la TIAF no són les escoles, tot i que és molt més important perquè agafa tota la comunitat, a pares, a mares, als mateixos infants, als adolescents, però després també tenim el que és el treball a l'escola a través del consorci, de la formació més reglada que s'ha d'entrar, i que nosaltres el que fem és endunsen aquestes peticions que fa, aquestes reflexions que fa, per treballar-ho també a nivell del consorci d'educació. És molt important la integració, perquè és un sentit, i és un sentit, el gol, sí, però de veritat no funciona. Sí, lo tenemos claro, lo hemos entendido, le agradecemos la aportación que ha hecho aquí de reflexión en este Consell de Barri. Ara seguimos. Y como usted dice, en el Consell de Barri siguiente o en algún momento podemos encontrarnos y seguir hablando del tema más en profundidad. Pues bueno, de lo que planteaba, bueno, a Silvino, gracias también por el reconocimiento al valor que tiene este proyecto, ¿no? Y pensamos que eso, que invitadísimos a participar del mismo, ¿no? Y al Vicenç, que de lo que decías, sí que es verdad, también pensábamos, claro. Es como que no se pide la opinión en general ni se abren espacios de participación con los más pequeños y de repente se espera que los adultos, las familias, todo el mundo se vuelquen a participar y vaya a los sitios y claro, decíamos que a participar también se aprende, ¿no? Y también es practicando y haciendo y que uno puede ir avanzando y teniendo más herramientas, ¿no? Para defender sus argumentos y para hacer propuestas. Entonces, totalmente de acuerdo que ojalá también más adultos, ¿no? ¿No? No es solo un tema de los niños, estuvieran, participaran o se implicaran en las cosas que afectan, ¿no?, a toda su comunidad. Pero bueno, también somos optimistas, como Silvina, es decir, se van dando pasos y eso, pensamos que sumar o que abrir, ¿no?, a la mirada de los más pequeños, de los vecinos más pequeños, también puede ir ayudando a que se genere, pues bueno, igual participación en edades más adultas después. Y otra cosa, otra reflexión que nos hacíamos es que no estamos pensando en decir, bueno, pues que venga un grupo de niños, lo sentamos aquí en el Consell y venga. Porque si incorporar a los niños y las niñas en estos espacios, creemos que lo que va a traer, por eso la comisión de seguimiento decíamos, podemos hacer una reflexión sobre cómo son estos órganos de participación, sobre de qué se habla, cómo se habla. Bueno, pues pensamos que el hecho de que se incorporen nos va a obligar a pensar que igual estas sesiones pues sean más divertidas, no sean tan largas o se puede hablar desde más posiciones, ¿no? Vamos, que no estamos pensando en traer niños aquí, sentarlos y que todo siga igual. No, exacte. El que no podem demanar amb els nois i noies és que formin part d'òrgans de participació segons el que nosaltres entenem o com ho hem fet sempre. Ahir, per exemple, amb la presentació dels vídeos de Som la Marina, van participar nens i nenes, van tot un treball de participació i no estaven en un Consell de Barri pròpiament, sinó que es va fer un treball que és el que farà que a poc a poc, amb un retorn, que és el que comentava el Joan,
sempre amb un retorn per part nostra, el que ells proposen, explicar-los el per què sí, per què no. Llavors és quan començaran a poder entrar en aquests debats, però hem de fer d'entrada la seva mida, no podem allà posar aquest m'agrada el Consell de Barri tal com nosaltres el tenim dissenyat. No, jo em referia més aviat és que aquesta bona tasca, aquests nanos, malauradament, no veuen una continuïtat, o sigui, no veuen a la gent que els seus pares alhora que facin el mateix. El més gran problema, per mi, molts pares consideren els esplais com un aparcament dels nanos unes hores al dissabte, perquè en el moment que es demana als pares dels esplais un esforç, tots els pares esperen. És un petit exemple, però que s'ha de treballar perquè no passi. És només un comentari d'agrair-vos la tasca que esteu fent al barri. Està clar que... Soc la Mercè. Està clar que mai no és suficient. A la vista està, som testimonis d'una persona que està patint, realment jo he participat en alguns tallers que heu fet de pares amb nens adolescents i he sortit encantada. Gent professional que t'encamina, que t'orienta i sobretot amb l'experiència dels pares, no? que també hi participen. O sigui que felicitats i continua, cap endavant. Molt bé. Passem al quart punt i ara estem a l'altre punt de l'oficè, si ha fet de l'altre acte. Bé, primer dir-vos que les plaques del carrer Segura i del Guadalquivir que s'havien reclamat ja estan posades i per tant ja tothom que passi per allà sabrà per quin carrer està caminant i després d'alguns obstacles doncs ja les tenim situades. També comentar que estem intentant quadrar una reunió amb els veïns i veïnes de Sant Cristòfol per explicar un projecte del carrer de la vorera del carrer Alumini que també se'ns demanava que s'ampliés. S'ha fet una primera explicació a l'associació de veïns i ara menys estem buscant aquesta agenda perquè és una vorera que té una complexitat de cara als edificis que hi ha i hem d'explicar-ho molt bé i s'ha d'exposar perquè els veïns puguin també dir la seva. Per tant, estem agendant aquesta data. Abans de passar una mica al resum de les coses que se'ns van demanar al Consell de Barri, el Xavi ens pot presentar el referent de la policia de barri, que ja vam comentar una mica com funcionava, però que ara tenim aquí els referents i ja ens pot fer 5 cèntims. Hola, bona tarda. Sí, jo tinc el gust de poder-vos presentar la policia de barri, no? Que és una nova forma d'enfocar la policia, la Guàrdia Urbana com a terra en el territori. Això remunta a l'any 2016, quan s'aprova el pla local de seguretat, amb objectius molt clars, que eren millorar la proximitat i l'adaptació al territori. I a partir de llavors es comença a treballar en com es pot fer efectiu tots aquests objectius que creiem que eren necessaris. Òbviament, la Guàrdia Urbana ha de treballar en proximitat i en territori, però s'havia de fer un enfoc més global, vol dir posar tots els serveis, diguéssim, municipals connectats perquè els agents i tot el cos de la Guàrdia Urbana tingués una millor interrelació amb la resta de serveis de l'Ajuntament i del conjunt de serveis també d'educació i de salut. Aquesta tasca s'ha estat fent durant aquest temps i finalment s'ha fet la formació als agents perquè puguin desenvolupar aquesta tasca en criteris territorials, com diem, i de proximitat. És un model que el que prioritza és la convivència, diguéssim, a una escala de carrer-barri, per això hi ha designats un agent, un policia de barri per cada barri, amb la seva caporala. La caporala és la Gemma Bassoles, que la tenim aquí, i l'Héctor Maeso, que també serà el referent de la Marina del Port,
i la Laura Sáez, que no està avui, però que serà la referent de la Marina del Prat Vermell. En total seran doncs corporal de sergent i 9 agents que diguéssim es desplegaran, ja estaven treballant al territori, però ara faran d'una forma molt més aterrada, veurem també els consells de barri, tindran una relació molt directa amb les entitats, associacions i veïns que interactuaran molt directament amb ells, amb les escoles, els directors, en fi, es farà un treball, no, de coordinació, a més, que en fi, us dono la paraula perquè us pugueu presentar també vosaltres i que i explicar també una mica millor que jo, que segur que amb la formació i tal ho tenim molt més clar que el que he fet jo. Ahir ho veiem molt bé. Sí, ara veig. Hola, bona tarda. Em dic Gemma Soles. Em dic Gemma Bassoles i formo part de la Guàrdia Urbana del districte de Sants Montjuïc. Fins ara, fins fa poc havia estat a l'entorn de la tarda i ara estic a l'entorn de matí i formo part de l'equip de policia de barri que s'ha implantat no fa gaire, tot i que ja era una tasca que es feia i s'ha fet sempre, el que passa que fins ara doncs, es destina d'altra manera, no? Es planifica d'una manera. I com molt bé deia el Xavi, doncs, en la formació que ens han portat a terme doncs, ha fet que tinguem un altre vertent. Sí? No sé. Sí? Ah, vale. Doncs això ha fet que també nosaltres aniguem una mica més preparats del que ja érem policies, però adaptar-nos molt més a el que és el tema de policia de barri. No? Formem part d'aquest equip, com deia el sergent, caporal que estaré jo, i els 9 agents, distribuïts en cada un dels agents a un dels barris, com a referents. Llavors, bé, la tasca en si és doncs, portar a terme totes les queixes o totes les problemàtiques que hi ha en els barris, ja bé sigui perquè la ciutadania ho faci saber a través d'una trucada de telèfon, a través d'un e-mail, a través de correu o a través de l'aplicatiu Iris, que ens formulen aquestes queixes, nosaltres les valorarem, les activem i les treballem. No? Ja sigui per individual o ja sigui a través de les associacions o també a través de les entitats, no? I de les tècniques de barri. Llavors, ens coneixeu una miqueta, la companya no ha pogut estar perquè està de baixa, en aquest va patir un petit accident, re greu, però no ha pogut estar aquí amb vosaltres avui, no?, per presentar-se. Jo espero que ens aneguem coneixent, que qualsevol angoixa, qualsevol problemàtica, doncs ens puguem posar en contacte a través de, ja sigui un ocell de barri, ja sigui una audiència, ja sigui el que sigui, i que no dubteu trucant-nos si es tracta d'alguna incidència en el 092, el 112, que també ho activem i es fan els serveis d'immediat. I ara li dono la paraula a l'Héctor per si vol parlar una miqueta. Bueno, ya me lo ha dicho más o menos todo. Yo soy Héctor Maeso, referente de aquí de la Marina de Port. Aún no nos conocemos, poco a poco, porque acabamos de empezar, mucha carga de trabajo, es así. Y muchas cosas que hacer. Poquito a poco iremos haciendo todo, como digo siempre, hasta donde lleguemos, para cualquier cosa, para cuando acabemos, si alguno quiere también, para mail o teléfono, intentaré reunirme con todos, con alguno ya ha estado, y nada, tengan paciencia, solo le pido eso, intentaremos hacer lo que podamos, ¿vale? Bueno, un poquito más, ¿vale? Aunque sea con una sonrisa y un poquito de ayuda, intentaremos ayudar, ¿vale? Nada, buenas tardes a todos. El sentit pràctic és que ells, no? O sigui, els policies de barri, el que faran centralitzar en certa manera també tota la informació, no? D'allò que passa al barri perquè li doni una visió, no? Doncs més centralitzada, no? de la qüestió, perquè a vegades els problemes doncs estan entrelligats i estan vinculats entre ells i amb uns referents de cada barri permet doncs poder treballar molt millor les problemàtiques i donar un enfoc molt més global en l'actuació també policial i preventiva, sobretot,
que és la que també es treballa a fons, diguéssim, en aquest nou model, no? la part preventiva, i en fi, esperem que funcionin. Hem ficat esforços, hem ficat recursos, i a veure si és el sortint, que segur que sí, amb la col·laboració de tothom. No sé si continuem els punts o fem una ronda per la... No, no hi havia rondes perquè això era una informació. Vale. El que doncs si cas al final hi entrem, d'acord? Moltes gràcies i bona feina. Sí, ara podem preguntar. Ara podem preguntar. Ya lo ha dicho ella. Que lo estáis mirando de poner autobús por la calle de aluminio. Eso es lo que queríamos. Calle aluminio, no, calle no. Calle no, porque hay que entrar. ¿Cómo eso? Era lo que queríamos dar. Seguramente que tú en tu padre tienes. Perquè la intenció no passa cap autobús. El que ens hi vam contestar, perquè ho vam preguntar l'altre dia, és que el que hem dit sempre, que quan acabi la implementació de tota la xarxa bus, el que ens queda és optimitzar els busos convencionals que passen pels barris, aquest tipus 79, en el cas nostre, i el bus pròpiament el bus de barri, com queda davant de tota la xarxa nova, i veure d'optimitzar el servei. I això ja ens ho van exposar fa un parell de dies, i bé, la resposta també va ser aquesta. Bé, ràpid, perquè després pugueu parlar vosaltres, algunes de les coses que es van plantejar al Consell passat, i que necessitava el retorn. Hi havia alguns vessals, alguns trams, especialment del passeig de la Zona Franca, que quedaven pendents. S'havia d'esperar a tenir un pressupost, ja tenim aquest pressupost, i ja s'han incorporat a les actuacions que es faran, que estan previstes fer i que estem ja llistant per començar aviat. Hi ha dos solars en el barri que se'ns demanava que es netegessin. Un és de la Generalitat i l'altre és privat. Nosaltres, el que, quan són d'altres titulars que no és l'Ajuntament, el que es fa sempre, i ho hem explicat també moltes vegades, és instar el propietari amb el temps suficient. Ja sabeu que els tràmits de després d'al·legacions que puguin portar ells, doncs això fa que es pugui allargar, però primer s'insta el propietari que ho faci. Si després el propietari al cap del temps continua sense fer cas de les multes, dels avisos, ha d'haver una reclamació judicial. I en alguns casos que considerem molt greus, el que fa l'Ajuntament és fer-ho per iniciativa pròpia i després passar-li la minuta del que ha costat aquest servei, lògicament, perquè és una responsabilitat del propietari. En aquest cas, amb la Generalitat, és una altra administració, se li està passant, ja se li ha fet la reclamació de que netegi el solar que hi ha al costat del poliesportiu, i ja estem esperant a veure si ho fa o no ho fa per seguir el tema. I l'altre és el solar del Tiulat, que el que sabeu que ells han demanat, ja ha començat a treballar per veure de fer una reparcel·lació dels terrenys per a un futur, amb un projecte que hi ha d'urbanització que ja fa molt de temps. Llavors, bueno, són uns inicis que té. Llavors el que li hem dit és que o ho neteja o ho netegem nosaltres i li passem aquesta factura. El que hem decidit és, com que hi ha bastanta una plaga de rates i això pot ser molt perjudicial, doncs hem acordat assumir des de l'Ajuntament per anar ràpid i passar després al que costa en aquests acords amb Piolats, al final, que és el propietari. El senyor de Progrés és el tema va ser fase judicial. Coses que més s'han plantejat, el tema del 79 que ja he contestat, recollidors de ferralla que surten habitualment, vam fer el monogràfic de ser persones sense llar. Allà el que es va dir és que recollir ferralla no és un delicte, el que sí que es pot denunciar és la perillositat que quan s'està recollint ferralla pugui suposar per la ciutadania que passa pels voltants del contenidor, no? Es va expressar d'aquesta manera, i aquesta és el que, ja això no és cap delicte recollir la ferralla, sí que és un problema el que pugui fer mal amb algú, que no es tingui cura, i per tant això ho diem les vegades que calgui perquè tothom sàpiga què pot fer, què es pot fer i què no es pot fer. Hi havia uns robatoris de cotxes al Calalena que ja estan tots supercontrolats, que no hi havia constància, la Guàrdia Urbana no tenia més constància que s'haguessin produït.
Tema reiteratiu també dels cotxes que en el Plus Ultra davant del culte, doncs a vegades o passen amb una velocitat que no és l'adequada o entorpeixen el camí. La Guàrdia Urbana està valorant posar una nova senyalètica. De totes maneres, això també s'està treballant o bé amb alguna entitat o bé amb els veïns afectats. D'acord? Però simplement una mica, perquè com que va sortir el Consell de Barri, dius-ho. S'està posant també valorant posar uns bàdels, sabeu que els bàdels, segons qui són, també el que es vol és que els veïns després no es queixin que es fa soroll, i per tant aquest és un treball que ho està portant des de la GUP directament, i que quan valorin ells ens diguin, doncs decidirem. Amb una sèrie de plagues i un problema amb un cos a Plus Ultra, doncs es va avisar el servei de plagues, es torna a actuar les vegades que calgui. Amb aquest problema dels gossos que andan lligats, si són perillosos, etc., doncs la GUP també ha actuat, i per tant està el tema controlat, i ja hi ha ja s'està fent un seguiment perquè no torni a passar. Els vessals dels passos de vianants, el mateix que us comentava dels altres vessals, es va fer el monogràfic de neteja. Després les llambordes han mal estat a la baixada de l'ambulatori. El que s'ha fet és des del Departament d'Obres, el que està valorant ara és si canviar el paviment. Són uns adoquins de paviment rústic, que li diuen, però com que està portant, o com que la gent hi ha una sèrie de reclamacions, cada cop més el que es valorarà és veure si es canvia aquest paviment, i també en funció de la decisió que prenguem també se'ls comentarà. Els cables que en segons quins llocs estan com mig penjant, bueno, aquests cables hi ha alguns que són de l'empresa, hi ha alguns de l'empresa hi ha alguns que són dels enllumenats de Nadal, i hi ha alguns que són dels cables semafòrics. El que s'està fent és demanar, un cop s'ha vist quins són de cadascú, demanar a cada departament responsable d'aquests cables que faci favor de posar-los bé, perquè no és que hi hagi un perill, però sí que és cert que no és una... Veure uns cables penjats per allà no és l'adequat en un barri com de Ciutadans. Què més? Els gains sueltos, que també es van comentar de la plaça de Llorca. Bueno, sembla ser que... Jo sé que avui és una de les tasques que la policia de barri estava al damunt. Es van retirar, però llavors es veu que no es va retirar tot, i alguna cosa que... com es diu, això va criar, i llavors s'està tornant a fer tot aquest el seguiment per poder veure com es neteja, que quedi bé, que s'enduguin els responsables d'animals tot a la vorera del carrer Lumini, ja l'he comentat abans. I després una petició que hi havia per escoltar l'entrada al pàrquing de la bàscula, que també això s'ha de valorar, s'ha d'anar a mirar, i quan tinguem, que ho estem fent, però quan tinguem, encara no tenim cap decisió presa. Això és el quant a les informacions respecte del Consell de Barri, d'altres que ens aneu comentant entre el Consell de Barri anterior i aquest, les informacions que us he dit abans, la presentació de la policia de barri, doncs ja crec que ja... us passarem, tenim ja les dades, us les passarem pel proper Consell de Barri, ho enviarem a la comissió de seguiment, del radar pedagògic que es va posar a la carrera de Ferrocarrils Catalans amb Foneria. Doncs ja és un radar que es posa en uns dies determinat per veure si exactament quina velocitat hi ha, quins dies o quines hores es pot donar si és que hi ha aquest augment de velocitat, i us ho passarem per comissió de seguiment i ho tornarem a passar a explicar al Consell de Barri proper. I que més, sabeu que també ha acabat el punt de la prova pilot del punt d'atenció a la pobresa, que la teníem aquí, hem tingut durant uns mesos a la petita Casanelles, també la farem la presentació, que realment ha tingut molta col·laboració per part de veïns, entitats i comerços, i s'ha demostrat que hi ha la necessitat d'aquests punts per informar a les persones tant a les que tenen un problema per poder pagar el rebut com a les que demanen informació de què estan pagant en aquell rebut dels serveis i com poden retallar-ho. I després tot això també ha acabat ara la prova pilot, estem fent el recull d'aquestes valoracions per poder-vos-ho passar.
I ara ja passem. Ara farem el torn de paraules. Si us plau, aixequeu la mà, us prenem nota i doncs, sobretot brevetat, vale? Un petit incís també, us hem repartit a l'entrada una enquesta d'avaluació dels consells de barri. Estem avaluant els consells de barri tota la ciutat. Si ens la podeu emplenar, doncs ens ajudareu a millorar el funcionament d'aquest espai de participació. Si algú no en té, ara la repartim. Sí, comença Lourdes, que abans s'havia quedat. Hola. A veure, hi ha diverses qüestions. Una, veiem les obres de les pistes aquestes fantàstiques que ens estan, perdoneu, ho faig amb ironia, que se'ns estan muntant allà a Can Ferrero, molt aturades. De fet, la data d'acabament teníem entès que era el mes de maig. No avança. Estan les valles posades, les valles se'n retiren. Els diumenges ja gaudim d'estupendos i fantàstics partits de futbol. Sí, que dos bàsquet, una voleibol, però jugava futbol, que era una reclamació que vam fer demanant doncs, que no els fes, perquè hi havia gent que jugava futbol, continuen jugant a futbol, està bé, no molesten. Això per una banda. Després tenim pendent, vam tenir una reunió com a plataforma de Can Ferrero amb en Xavier i el gerent del districte i el tècnic del districte, i tenim pendent, és per recordar-ho, una reunió en la que ens hem de trobar amb Parcs i Jardins i amb Beceneta, perquè el parc, a banda de les obres i que hagin entrat els judicaments i tal, no s'ha fet el manteniment que tocava durant tot aquest temps. Tenim fotografies i vam parlar d'aquest tema i això s'ha de resoldre. O sigui, el que no pot ser és que només passi un senyor de Parcs i Jardins amb un cotxet i faci el que li ve a peu de carrer i la resta hi ha uns matolls així grans en els quals ens han sortit unes flors de llauna, o sigui, la gent ha tirat les llaunes i ni Parcs i Jardins no ho treu i els escombriaires tampoc ho treuen perquè passen poc, poquíssim, i perquè no toca. Allò no és terra, és herba o són plantes. Llavors, per acabar d'arreglar aquest tema, bueno, demanem que la reunió sigui el més aviat possible perquè se'ns tiren les vacances al damunt i si podem encarar de cara al setembre, millor que millor, perquè si no ja ens n'anem a l'any que ve, al proper curs, no? I bueno, era això, recordar-vos aquest parell de temes i dir-vos això, que a veure quan hi ha la data prevista, preguntar per l'acabament de les obres. Més que res, perdoneu, sóc la Mercè. Ja, però Mercè, sí, ja, però és, si no m'importa, per mantenir el torn de paraules, d'acord? Vale? Vale, gràcies. Lourdes. El Ramon? No, aquest. Hola, sóc Ramon Carné, veí del barri del Prosuta, del carrer Viador de Alda, i fa poc hem rebut la desestimació d'unes al·legacions que hem rebut referent als patis. Això és un tema que ve de l'any 70 i pico. Es va resoldre fa uns anys amb la participació de tots els veïns. I se'ns diu que es preveu que aquest sòl destinat a vialitat, en el moment d'executar la nova edificació o possible ampliació, es procedirà a la cessió i urbanització dels sòls afectats. Fet que no ha ocorregut i se'ns diu que se'ns escorpiaran els patis. Es diu també que per l'urgència en l'actuació urbanística de l'àmbit no permet esperar que el propietari del sòl procedeixi a la seva cessió. L'administració podrà iniciar el corresponent expedient d'expropiació, que comportarà la fixació d'una indemnització en concepte de preu just per l'expropiació. On es justifica l'urgència? Hem esperat anys per resoldre alguna cosa. Hem esperat molts anys a que s'arreglés el barri i ara tots són presses. Al barri s'han fet molt poques actuacions. És més, hi ha un manteniment molt deficient. Hi ha una placeta al mig que primer hi havia una espècie de gespa, quedava molt maco. Es va deixar de regar, no es va mantenir i el resultat va ser herbes de més d'un metre i brutícia. Després es van tirar escorça d'arbres, escorça de pi, perquè no creixessin herbes. El resultat ha sigut, una altra vegada, un fàstic. Unes herbes exagerades. No passa ningú a tallar-ho. Després tenim el problema dels cotxes que aparquen allà. Sent uns carrers de prioritat invertida, aparquen els cotxes els caps de setmana, sobretot per la part de la placeta. Per les tardes és impossible de passar per allà.
jo recomanaria que portessin algun educador vial o algú que passés per allà i ho veiés. No que multin, primer que expliquin a la gent com ha d'actuar, perquè això és una vergonya que passi aquí. Hem estat molts anys malament. Quan tenim el carrer una mica bé, sembla que per una deixadesa de l'administració torna a quedar tot igual. Després també se'ns diu que s'expropien els patis per necessitats d'urbanització i no s'exposa enlloc això. No és normal que resolguin unes al·legacions que hem fet i per part de l'administració s'estigui obrant o de mala manera o de mala fe, això ja no ho sé. Perquè del que s'havia parlat amb els veïns no queda res, s'està fent el que volen. Sense atendre el que es havia dit ni es havia parlat. Si hi ha actes de les reunions que s'ha fet amb els veïns, jo demanaria que es demanés. El que ara puguem efectuar alguna acció contra aquestes al·legacions, bueno, contra aquesta resolució que ha fet l'Ajuntament, ens pot costar a cada veí de les pàtries, ens pot costar uns 1.000 euros aproximadament. I no és just que nosaltres estem pagant el sou dels que han fet l'informe aquest i a més haguem de pagar per la feina mal feta, per poder-ho resoldre. Això no és just. O sigui que demanaria que es retiri aquesta expropiació i que es torni a parlar del tema, recollint tot el parlat fins ara, que no ve d'un any ni de dos, sinó que portem molts, i que no tinguin tantes presses quan nosaltres hem tingut la paciència d'esperar tants anys. Després ja el tema de la venda no és del carrer Vio de Rueda, perdona, Ramon, de Alta, sinó referent... Ramon, perdona un moment, sisplau, més que res triguem més paraules. Si tens una sèrie de peticions possibles, probablement... És l'última, eh? Ah, vale, perdó. És referent a la Guàrdia Urbana. No, és que el que normalment fem és que es passa directament a les tècniques i les tècniques li passen amb ells. Ja us ho passaré després, no, a mi no. Però acabo amb l'últim. Vale. Ja que ve la Guàrdia Urbana, davant del mercat, on està la rampa del pàrquing d'entrada, al costat de la zona franca, hi ha venda ambulant des de fa molts anys. I no s'ha fet res això. Segueix estant allà cada dia, i hi ha hagut moltes queixes i no s'ha fet res. A veure si es pot fer alguna cosa d'una vegada. I ja està amb això. Ja. Gràcies, Ramon. Gràcies. La Mercè? Bueno, només començo. Crec que ja em coneixem. Tinc molt de fred, eh? L'aire està molt fort. Per l'altre Consell de Barri, després d'estiu, que faci menys fred. Comentar-vos, bueno, volia afegir-ho del tema de les pistes de bàsquet. Més que res, que són les festes de la Marina aquest cap de setmana, i allà acostumen aquest cap de setmana doncs, a petar-los. I amb les valles, la pista a mitja fer, entraran dintre i potser serà un problema. Més que res, doncs, no sé, sé que per demà és molt justet, però que ho tingueu en compte que potser passi alguna cosa. I després una altra cosa, preguntar-vos... Clar, és que s'ha demorat molt aquestes pistes. S'ha demorat molt aquestes pistes. Porten gairebé 3 setmanes o 4 sense fotre res. Només ve un tècnic a la setmana per comprovar les canastes amb un toro. Pots passar l'altre punt perquè aquell ja s'ha comentat abans i el punt d'esperet després. Precisament el que estic parlant jo no ho ha dit ella. Estic donant informació de com van les obres de les pistes de bàsquet. I sortint de les pistes de bàsquet, parlem del centre d'atenció integral que vau dir que faríem un seguiment. Sé que es va publicar en el butlletí oficial aquest de Barcelona i ja ha passat aquest mes de publicació i més que res per saber si hi ha alguna cosa. I com que vam parlar de que tindríem un seguiment i de més i no ens heu informat de res, doncs si hi haurà notícies ben d'hora o... Gràcies. Molt bé, gràcies, Mercè. Bueno, li donaré la paraula a Jordi, que no hem vingut en tota la tarda, ¿vale? Hola, bona tarda. Soc en Jordi, vinc representant a Eduardo del Nos i solament són dues coses. Nosaltres portem ja com 4 o 5 anys fent reclamacions a parcs i jardins perquè no hi ha cap manteniment del arbrat del barri. En tenim una epidèmia de mosquits petits negres que ens estan matant i allà diuen que no saben res, que allà no passa res.
Això hi he estat parlant amb la gent de Parcs i Jardins, treballadors, i m'han dit que hi ha una subcontrata que és la que té que fer la feina aquesta, però ni la subcontrata ni Parcs i Jardins fa manteniment allà. És un problema que els veïns fins ara l'havien reclamat, han portat pots amb bitxos i tal, i no es prenen mesures. Necessitem que es faci. I una altra cosa, aquesta és dirigida a la Guàrdia Urbana. Com aquí l'Amor i l'Helena saben, hem tingut reunions amb el caporal durant 3 o 4 mesos, amb el caporal Roman, amb el qual li vam donar un grapat de queixes. Us demanem que si aquestes queixes, que tornarem a fer-les, que hi vagin a algun lloc, perquè fins ara no han arribat. Us ho dic perquè allà en tenim al carrer Ulldecona, que en tindrem un problema i greu. Fa poc va haver-hi un cotxe de la Guàrdia Urbana que va estar a punt d'agafar un nano, perquè la sortida tant pel carrer Riudoms com pel carrer Falset, Sisquer, està molt a prop de la baixada dels cotxes, i hauria de presentar als, a qui calgui, que aquest carrer per la banda dreta com a mínim no sigui de circulació, però no per serveis, per ningú, perquè ja dic, hi haurà un problema i greu. I bueno, res més, ara sóc el vicepresident, en Jordi no pot continuar la feina, us agrairé tota l'ajuda que em vulgueu donar i estic a la vostra disposició com a entitat i com a veí. D'acord? Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies, Jordi. Ara, és que no m'has dit el nom. Cati. Vale, Cati. Hola, sóc Cati, aquí veïna de tota la meva vida del barri. Una coseta molt breu, portem els veïns del carrer Ferrocarrils Catalans entre Foneria i Segura, que hi ha un parterre que portem molts anys intentant que aquest parterre, que és sorra, es faci alguna actuació de manteniment, i actualment Parques i Jardines, aquest any, no sé què passa amb Parques i Jardines, però estan les herbes fins aquí, els mosquits dels veïns que viuen a terra, ple les finestres de mosquits. Parques i Jardines aquest any, no sé, estaran, no sé on estan, perquè aquí al barri no hi són, i a veure si ha previst algun dia algun manteniment d'aquest parterre, perquè s'està utilitzant de pipicant des de fa molts anys, i és una realitat, és així, i els veïns vivim aquí al costat del carrer. Ferrocarrils Catalans, entre el 22 i el 24 em posen el radar, justament a partir del radar fins a la placeta. Moltes gràcies. Gràcies, Cati. Ara l'Abdó. I ara, quan acabi l'actor, doncs... Bueno, comentar-te, Esther, que la major part de les coses que tu has estat explicant, que s'havien fet i has donat resposta, això eren coses de la coordinadora que havien tocat amb les tècniques i ja ens ho havia respost. Però ja està bé que ho informis perquè la resta de veïns també sàpiguen els punts que s'han anat tocant. Vale. En principi, volia saber les obres del carrer Química, les que estan fent allà, que té un cartell que posava 19 del 3 del 18, fet data d'inici, quan s'acabaran? Perquè allà estan ocupant un carril bus, estan fent les obres, però sembla que sigui com el pas de Can Ferrero, que fan 2 passos endavant i 3 enrere, amb la qual es demora molt més. Jo no sé si tenia una data de finalització, però si la tenen, almenys que la compleixin. Has parlat dels carrers, o sigui, dels solars, aquests que s'han de netejar, etc, etc. Des de fa més de 2 anys anem reivindicant un solar que està al carrer Madrid de Port davant del número 305, amb el qual se us va facilitar fotografies, se us va facilitar també la carta de la síndica de Greuges, en la qual teníeu que prendre cartes a l'assumpte, com està el tema aquest. Reivindico i torno a reiterar lo de Parcs i Jardins. Tenim, és començant per Can Ferrero, Can Sabater, les placetes de Fusuta, totes
tenim tots els carrers, passeig de la zona franca, pràcticament no n'hi ha carrer de la Marina que se salvi de tindre els arbornalls dels arbres, sí, amb uns brotons que surten fins aquí. Sí. Les places fan pena. El carrer Mare de Port cantonada als Forts, aquella placeta, n'hi ha les branques dels arbres, que n'hi ha algunes que estan a 70 centímetres del terra. La gent ha d'esquivar-les, o si vol passar, amb el perill de que si van una mica ràpids, ve un cotxe per Mare de Port i t'enganxa. O sigui, Parcs i Jardins aquesta temporada està fent una campanya, no diria nefasta, lo següent. Una altra cosa, la UAC, aquest any tornarem a estar igual, juliol i agost tancat. Jo crec que ja ho he reivindicat en diferents consells de barri, de que els veïns de la Marina també tenim dret a que l'oficina d'atenció ciutadana, aquí on estem, no tanqui aquests mesos. O sigui, no tot que sigui per la central, o sigui districte, sinó que tots els barris de diferents punts de districte, almenys que quedi, si no, dos, tres persones, una que pugui atendre els veïns. Sabem que tothom té dret a fer vacances, però quan sí, ens hem de desplaçar tot el districte a Creu Coberta, se'ns formen unes cues que et pots tirar tot el matí per atendre qualsevol gestió. Després tenim aquí a la porta... Abdo, perdona, que, sí. Més que res és que si portes una sèrie de... No, la majoria de temes jo havia tocat amb la tècnica, però aquí tinc quatre o cinc. Què preferiu? Ho va dir ell o jo o ho dic jo tot de cop? No, perquè ja hem d'anar, ja hem d'anar a les llistes. A veure, espera un moment. Sí. El Consell de Barri és perquè la gent que sobretot no té la seva reunió a... Por favor. Sencio, por favor. Esto es un espacio de debate, no de insultos, por favor. El que ve cada... Ja fa dos consells de barri o tres, és que les persones que teniu, en les que ens hem reunit periòdicament, tant d'un costat com d'un altre, i que teniu aquí una llista, aquesta llista l'entregueu i nosaltres us contestem com us contestat ara. I jo aquesta setmana hem estat amb les tècniques. Per això mateix... N'hi ha dos o tres temes que han sortit a posteriori. Per això mateix, llavors, aquestes llistes les entregueu, nosaltres contestem el que hem fet durant el següent consell de barri. Ho diem això perquè si estem parlant d'intentar que la participació de la gent que no ve, que no acostuma a venir, no es desmotivi, amb els que teniu aquest altre accés, mirem de tallar-nos una miqueta i poder parlar la gent que no ve habitualment o que no té aquest tipus de relació, que si no, si parlem sempre els mateixos, en van. M'entens? Tinc dos breus. Un és les obres que s'estan fent aquí. Aquí a la porta. Sí. S'estan arranjant les obres aquestes del metro, i en aquesta plaça fa més de 10 anys que hi havia un projecte d'un artista del barri, amb el qual hi havia aquí un projecte, es tractaria de recuperar aquest projecte per fer-ho aquí, que seria la plaça de la Humanitat. Si ho mireu, us han enviat tant emails a vosaltres, doneu-lo, mireu-lo una mica de cara a lluny, perquè és una cosa que era una participació de tots els veïns, un projecte que uns altres governs li havien donat el vistiplau. I l'últim era tema de patis, que ja ho ha tocat el Ramon, i ja està. Vale, doncs, gràcies. Ara com vulgueu, tema de patis, ens assentem i ho toquem. Esther, ara contestaràs aquí, després seguim? Sí. Vale, després ho faré. Ara contesto les preguntes que contestaré. Plus Ultra, això forma part d'un pla general metropolità, no és una cosa que ens hem inventat ara, no ha sortit com un bolet, això estava aprovat, i el que fem és que després de moltes reclamacions de la gent demanant-nos que executem, entre ells l'Abdó, executem. Val? Però això no ens hem inventat, això està aprovat en el mandat anterior, amb la llei de barris, etc., amb un... que no ho hem aprovat nosaltres, vaja. Per tant, el que sí que, per aclarir aquest tema, l'aferiment aquest de dir, ens assentem amb el director de serveis tècnics, que ja ho vam explicar en un plenari, però que ara, que les vegades que calgui, per aclarir quan es va aprovar, què és el que es va aprovar, perquè us trobem, us sobta tant a vosaltres i poder treure l'entrellat de tot plegat. Per tant, cap problema. De lo que hem anat reivindicant i demanant no són el tema dels patis, sinó a l'obertura. Exacte, exacte. Sí, sí. I l'entrada al possible, sí, possible parking o l'obertura. Exacte, tot això... Però de patis, no. Això és el que estava aprovat. En el mandat anterior anava tot plegat.
tot junt en l'aprovació. Per tant, el que es fa ara és executar tot junt per poder fer aquestes obertures. Però perquè no ens quedi cap dubte i sapiguem del que estem parlant tots i que quan diu no, és que un expedient o un altre, ens veiem amb el director de serveis tècnics, amb el Batueta, i allà ho aclarim de totes, totes, d'acord? Per generalitat s'estan fent actuacions amb tema de plagues que hi ha. Aquí contesto totes les reclamacions que s'han fet aquí. De totes maneres, amb la tècnica, amb l'Helena, insistirem. Jordi, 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 perdona, està contestant la teva pregunta. Ah, perdona. No, no passa res. No passa res. Que no, que estàvem dient que amb tema de parcs i jardins els hi hem estat traslladant i a més ens passen els informes de les actuacions que estan fent en quant a les plagues. I quan nosaltres els diem, no, escolta, que sembla que la cosa continua, que no s'ha acabat, ells van, en alguns casos ens han dit, és cert que no hem atajado el foco i tornem a treballar en contra d'aquella plaga. Per tant, el que farem és tornar a recollir les reclamacions dels indrets aquests en concret per dir-los, escolta, què ho he fet allà, perquè ens estan dient que això no està solucionat. Però sí que és cert que se'ls ha passat i que ells ens passen un informe de les actuacions que han fet. Revisarem i amb aquestes reclamacions els les passarem. Perquè de veritat és que fa com 5 anys que avui personalment i per damunt d'haver de fer feina allà i m'ha dit, mira, és que amb el tema de que si s'utilitza un producte que és per sí. S'ha de mirar un altre, però bueno, no és que ni la poda. Ni la poda dels altres. En tenim un localito aquell que està allà i ja ho veurem allà no. Què passa. Però les plaques dels arbres que... No, és cert que hi ha productes químics que ja fa 2 anys que no s'estan utilitzant per la toxicitat i que pot portar, no? I el que llavors aquest canvi, això suposa que en alguns moments, per exemple, els arbres doncs, puguin tenir més herba, més mala herba, i que trigui més, una mica més, en poder-se aclimatar al nou tractament. Però hi ha temes de plagues que aquest tema no és... Se'ls ha de dir que no estan erradicades, si és que no estan erradicades, i que si amb els seus informes valorar-ho. Això és el que nosaltres ara amb la tècnica que s'ho apunta ho mirarem i que ens doni més explicacions de les que ens han donat fins ara. Amb el parterre que comentaves del carrer Ferrocarril, no és la primera vegada que surt i el que sí que vam estar mirant, no ho asseguro i per tant m'ho emporto per tornar-ho a mirar al districte, de que hi havia una part que no era municipal. Per tant, però no t'ho estic, vull dir, m'ho emporto per poder-ho assegurar, perquè en el seu moment ho vam mirar i llavors... donem, si de cas després em dones el telèfon o li dones a la tècnica i comentem combinem el districte i truco i t'ho comento, val? Per veure exactament què és el que podem fer i què és el que no podem fer. El parterre de química. Bé, el parterre de la química està a la part del parterre estem parlant, perquè sabeu també que estem fent les obres a l'interior dels locals de química que triguen més. La part del parterre queda molt poc en relació especialment al que és el resguard de la palmera, de l'arbre que hi ha, que s'ha d'acabar. Però després hi ha una altra cosa que és la recepció de l'obra. O sigui, quan una obra s'acaba, encara que tot això no s'està fent res, l'Ajuntament l'ha de recepcionar i no ho recepciona fins que no ha fet la valoració de que aquella obra està ben feta. D'acord? Per tant, en aquest temps s'ha d'acabar de fer alguna part de la vorera, alguna part d'acabar de deixar ben net aquell parterre de química i després hi haurà la recepció. I la plaça del metro, a veure... És cert que l'Antoni Asensio ha presentat a diferents governs a un projecte, però en cap cas aquest projecte s'ha portat ni a aprovació, ni hi ha un compromís, etc. Per tant, han passat molts anys, el que nosaltres li hem contestat des del primer moment és que la plaça l'està arreglant en l'acord de les estacions del metro, l'està arreglant la Generalitat, perquè forma part d'aquell acord, per tant, el dos que s'estigui fent passant del seu projecte o no, si nosaltres sempre que ens ha plantejat és que nosaltres qualsevol projecte el volem treballar amb la gent que hi ha ara a la Marina, la gent que està visquent aquí, i per tant aquesta plaça li direm el nom que decidim entre tots, el nomenclàtor ens ha de dir com poder-ho fer perquè es pugui acceptar,
i el disseny de la plaça o el que es fa seu com a queda finalitzada ho treballarem entre tots, perquè no hi ha cap compromís escrit, cap ni un, en el que el projecte que va presentar fa molts anys Antoni Asensio s'hagués de mantenir. En el cas de que hem volgut, també li hem plantejat que si hem volgut participar en aquest projecte amb les aportacions que faci el veïnat, després ja sabeu que s'ha de fer un concurs per veure qui el tira endavant, doncs per tant si ell vol recollir i es vol presentar al concurs, encantada de que sigui un dels que es presenti al concurs, però que el projecte tal com el va presentar allò no està aprovat de cap manera, ni cap dels anteriors governs que li van dir a ell que sí ho va comprometre. Sí, no, deia que com que ni un recolzament al seu moment i les autoritats també ho han tornat a recolzar una altra vegada. Compromís no. Jo només per reforçar una cosa del tema de parcs i jardins, ara buscant un moment les dades, hi ha 203.500 arbres als carrers de la ciutat de Barcelona i 37.000 arbres en parcs i jardins. Des de fa gairebé 10 anys no s'incorporava ni una sola persona a parcs i jardins. Des de l'any passat se n'ha incorporat 33, aquest any se n'incorporen 34 i l'any que ve se n'incorporen 34 més. Estem parlant de 101 efectius més que fins al que teníem el mandat anterior. No s'havia incorporat ningú en els últims 10 anys. Per tant, és cert que tenim molts arbres i amb l'equip que hi ha es fa el que es pot, però no només es fa el que es pot, sinó que s'incrementa el nombre de persones dedicades a parcs i jardins. Per tant, jo això, doncs, bueno, jo en fi, li donaria també el seu valor de l'esforç que es fa municipal en favor de que hi hagi més bon manteniment als parcs i jardins. I això, vinculat a el que la Lourdes plantejava, doncs, efectivament, la reunió ens vam comprometre a sentar-nos amb la gent de parcs i jardins i neteja per aclarir una sèrie de qüestions que semblaven que eren, bueno, doncs, que generen com contradicció entre què s'ha d'ocupar aquí, si parcs i jardins o neteja, i en quin moment i quin espai, i per tant creiem que era oportú sentar-nos i poder-ho contrastar i veure si això ens permet avançar en les qüestions que plantejàveu. Pel que fa al tema de les obres calendaritzades acaben al juny. Això normalment és un concurs, no?, que guanya una empresa, aquesta empresa té un període, en aquest període fa l'obra i organitza la seva obra com vol. No ha d'entregar l'obra abans, perquè si ella creu que té uns serveis que, no sé, si jo sempre comparo amb les obres domèstiques de cadascú a casa seva. Jo he fet reformes i quan llavors ve el tècnic de serveis, em deixes parlar, doncs, fer la reflexió de la meva manera, igual no t'agrada, però vull dir, te la faré així, saps? Vull dir, i és això, vull dir, jo he fet reformes a casa i llavors ve el tècnic de la caldera i al cap d'un temps i no acabes de coordinar, diguéssim, els serveis, i en fi, vull dir, però ells estan sobre calendari. El seu calendari, ho dic perquè tinc la fitxa d'obra, acaba al juny i per tant al llarg del juny, fins que no sigui l'últim dia de juny, tenim un moment per entregar l'obra i per tant no tenim res a dir nosaltres. Pel que fa al ballat, mentre no està entregada l'obra d'estar ballat, perquè és responsabilitat dels de l'obra, òbviament no podem ficar una, no sé, un ballat aquell o un, jo què sé, sistemes de, en fi, hi ha un ballat, hi ha gent que agafa l'obra i passa, sí, bueno, tenim, en fi, pel tema de que parlava la Mercè sobre la qüestió de la seguretat, intentem que els infants no tinguin sols els petards, si són molt, molt petits, si són més grans que tinguin la capacitat per no malmetre, però no sols allí, sinó a d'altres llocs del barri i dels llocs on es tiren petards, que això ens passa habitualment, i nosaltres intentarem traslladar aquesta preocupació a la gent de l'obra perquè retirin aquells elements que puguin ser susceptibles de ser utilitzats per artilugis o experiments amb petards. En definitiva, intentarem que no hi hagi material que pugui ser perillós. Molt bé, però en tot cas és una obra que no està acabada i, per tant, vull dir, el ballet que hi ha. I pel que fa a la CAI, doncs, segueix la tramitació, diguéssim, del procés que, en fi, vull dir, s'ha de donar de projecte, s'ha de, en fi, anirem informant, però vaja. Hauríem de saber si hi ha hagut delegacions. Ah, bueno, doncs no ho sé, ara no ho sé dir. Ho preguntarem, d'acord? Ens el portem per el pròxim Consell de Barri.
Jo diria que no, però en fi, no ho sé. Vale, ja hem acabat aquesta ronda. Un segon. Ara queden, continuarem, queden quatre paraules, donant que em sembla que les nou tanquen. Queden quatre paraules, que són la Rosario, el Ramon, el Vicenç i el Silvino. Tu que no has hablado? Vale, pues no, ara Rosario. El Rosario. Que he llamado muchas veces para la calle Química. Yo vivo en los edificios de la calle Química y como estas calles la dos meses me he sentado ahí cada tarde en mi banco, que ya lo llaman mi banco, para hacer vecinos, para hacer amigos. Y entonces ya lo veníamos viendo. Es un parking de motos y está lleno de grasa de las motos, de cagadas de perros, de meados de perros, cartones y todo. Y entonces yo vengo a llamar al teléfono del ayuntamiento y es que lo dan por privado y es público. Entonces que lo arregléis, que habléis con el técnico de urbanismo, porque es público, no es privado. O sea, el parking está entre un edificio y otro, pero esa parte pública de las motos, porque si no, no podría aparcar allí gente que no sea de nuestro edificio. Y es que nunca, nunca se limpia. Y luego detrás también, al costado del edificio B, que también da al parking de coches, y siempre hay cagadas, nunca se limpia. Solo cuando llueve, que se las lleva. Antes era peor con los rumanos, gracias a Dios se fueron los rumanos, pero estamos llenos de cagada. Y es un sitio que salen los de los coches, los de las motos, nosotros cuando vamos al Lidl, o sea, es muy de paso. Gracias, Rosario. Vicenç. Sí. A veure, en tant que vocal de mobilitat de la coordinadora, has parlat d'això, però indicador, sisplau, poseu-lo a la baixada del carrer del Foc, tant a la baixada com entre Mare de Déu del Port i Zona Franca, perquè la veritat, en aquell tram les velocitats són altíssimes. El tram diguem-ne de Olimpiades del 92 fins a Ferrocarrils Catalans, qualsevol dia hi haurà un accident greu. Freqüència d'autobusos. Home, podríem aconseguir que totes les freqüències fossin com les de l'UB5? Perquè si l'UB5 les té perfectes, però el que no pot ser, sobre l'H16, el desveigall que té en la freqüència, no amb el tram de la Marina, no, és que tot el seu recorregut és un desgavell terrible. D'abans no entenem que a hores puntes apareguin unitats curtes, és que és un desgavell. En algun moment alguna cosa ha millorat el 109, però tampoc és per tirar coets. Ja com a associació de veïns, continuant el problema dels contenedors amb el tram entre plaça Teresa Claramunt i Foneria. Ara amb les calors es continuen d'això. No entenc com poden estar davant o propers amb un forn, amb un bar, contenidors que fan males olors. Bé, sisplau, resolgueu aquest problema. I per avui, aprofiteu que estic de baixa forma. I perdoneu, però clar, com a representant de diferents associacions, a vegades mai es tindrà. Gràcies, ara l'Encarna. Vamos, si heu vist, anem fent xico-xica, perquè hi hagi paritat. Hola, soy Encarna. En principio quisiera darle la contestación a un señor, si se le puede llamar señor, que se ha ido.
Cuando las señoras de San Cristóbal han comentado que, que no había representación de nadie, él ha dicho, es que nunca la ha habido. Y entonces se ha dirigido a mí y me ha dicho, como tú tampoco has venido nunca. Entonces mi contestación es decirle, porque no sabíamos los vecinos que se hacían estas reuniones. Es a raíz de la plataforma, y me da la gana decirlo, de la plataforma de Farrero, cuando se han puesto las comunicaciones en las porterías. Y por eso los vecinos nos hemos enterado de que se hacían estas reuniones para exponer los problemas del barrio. Yo estoy aquí como vecina y ciudadana que pago mis impuestos y que hago mi declaración de la renta. No para un señor que está aquí por lo que le dé la gana estar, porque el chupe, hablando en plata, o por lo que le dé la gana, que venga a mí a llamarme la atención de por qué vengo a esta reunión. Vengo porque es mi deber, si quiero ser mi deber, o porque quiero venir. Porque hay muchos problemas en el barrio, no a nivel de política como él viene, sino a nivel de barrio en general. Porque mi barrio empieza en la Plaza de Gas y termina en Casas Baratas. Ese es mi barrio. No solamente un centro en el centro del barrio que a ellos les da la gana exponer. Eso lo primero. Y lo segundo es a nivel de limpieza del barrio. El señor que vino de Medio Ambiente, que vino a la Casa del Reloj, expuso sus soluciones y no se ha solventado nada. Yo he estado viendo, me estoy fijando en los grupos de brigadas que pasan de limpieza y me estoy fijando en lo que él dijo, de que a lo mejor les tocaba limpiar la calle aquella y esta calle que pasa no les toca. Y entonces pasan con la escoba bajo el brazo. Pero es que yo me he estado dando cuenta que han pasado tres personas de la brigada, han pasado con la escoba bajo el brazo. Y al llegar a Altos Hornos, una de ellas, de las tres, una ha bajado la escoba y se ha puesto a barrer. Las otras dos han seguido hablando con el móvil o fumando. Yo he trabajado y yo he estado mis 8 horas en mi puesto de trabajo, desempeñando mi trabajo. ¿Vale? Por lo tanto, ellos sí tienen que trabajar, no como cierto señor que me dijo, estás atentando contra los trabajadores. No atento. Simplemente digo lo que es la realidad. Es su trabajo y lo que tiene que hacer es hacer su trabajo. Nada más. Gracias, Encarna. No, Vicenç, per puntualitzar, estan ells... Ara el Silvino, quedaran el Silvino, el Ramon i aquell... En realitat estan representats els que poden les persones que tenen les coordinadores d'associacions de veïns. Vicenç, sisplau. Bueno, jo, com ya llevo muchos consells, RQR, sigo en el R. Quiere decir que mientras no pongan o se solucionen los pasos peatones, cuando llueve 4 gotas eso lo tienen que solucionar, ya, porque lo llevo diciendo muchos años. No voy a pasar como con el metro, pero como soy tan cabezón, sigo con ello, ¿eh? Pero el metro van 30 años, pero ya viene. Entonces, ahora, esto de los pasos de peatones, que caen 4 gotas, que sí, pero si no, quiten los pasos de peatones y pasen por otro lado. Y el otro es el de siempre también, el carril bici. Yo sé que, bueno, el proyecto que había y se ha cambiado. Pero bueno, eso no llevo años diciéndolo porque antiguamente no se hacían kilómetros de bici. Pues ahora que se están haciendo, lo que sí está claro, que con todos estos cambios de proyectos y por las palmeras y un carril menos tal, seguimos en la cola sin ponernos el carril bici. Quiere decir que nosotros lo que queremos es que el último kilómetro de carril bici que no sea la Marina Zona Franca, que pensamos que no tenemos que ser los últimos. Gracias, Silvino. Ramón, Ramón y después. Y ya finalizamos, ¿eh? Bueno, yo quería preguntar, ¿la Guardia Urbana durante el día va a ir de uniforme? Pregunto. No, hay más preguntas. ¿La Guardia Urbana va a ir de uniforme? Porque si va de uniforme es lo que decía aquí el amigo Ramón. Cuando los vean la boina desde allí, la venta ambulante se va. Entonces quería saber eso. Después, por la noche, me imagino que no van a hacer 24 horas. Cuando tengamos quejas en San Farrero, ¿a quién llamamos? ¿A la Guardia Urbana vendrán? Porque ya empiezan a la 1 y a las 2 de la mañana, a las 3, a escucharse los griteríos de la gente joven que se va allí con los perros y a tomar las cervezas. Después, puestos a eso, las aceras, Canfarrero, hay Altos Hornos, si no sabes bailar claquet, bajas por donde está el lado izquierdo
y bailas de puñetera madre. La calle desde Altos Hornos al Barqueno es una mierda. Porque además el trozo que hay de San Eloy al Barqueno es una acera así de ancha. Y está toda levantada. Y por ahí se pasan críos. Viene gente con los carros de comprar del Mercadona. Calle Altos Hornos, al final de todo, hace falta un espejo. Para la circulación. No, lo estoy diciendo todo esto porque Lourdes dijo que quería ver y vendría y para hablar con la gente y saber los problemas. Laura, yo solo estoy diciendo. Y si quiere ella, yo me comunico con ella y le digo, oye, he visto esto en tal sitio. Ella yo sé que no va a estar aquí, porque no puede estar en todo sitio, pero en alguien delegará. Yo no veo a nadie por aquí mirando y hablando con los vecinos o con las asociaciones o los comerciantes diciéndoles qué pasa con esto, qué pasa con lo otro, ¿me entiendes? Entonces aprovecho para decir todo lo último. Bueno. Gracias, Ramón. Ya queda él, que ya es el último, y finalizamos. El teu nom, sisplau. Pedro. Mira, més que una pregunta, volia fer una informació, el que deien dels parterres. Jo fa 2 anys sí que vaig obrir una queixa a la Bústia Ciutadana pel tema del parterre que hi ha entre Foneria i la baixada del Polvorí, les escales mecàniques, que hi havia una temporada que estava molt bonica, molt, molt bonica, i de sobte es va començar a deixar, i a deixar, no? I ara ja és terra. I em van contestar que és que estaven naturalitzant l'espai. I mai millor dit, perquè clar, ara ja sí que és natura total, saps? I sí que hi ha, els seus animalons i tal, no? I això venia justificat perquè deien que hi havia molts propietaris de gossos que no tenien cura i aleshores es menjaven els aspersors. ¿Vale? Solució a això, pues deixar-ho que creixi i ja està. Clar, no sé, potser és una mica dràstic, perquè no sé si hi ha algun terme mig entre tenir-ho tan bonic com estava o deixar-ho totalment així. Els amos dels gossos, sí. Mira, això va des de Foneria. Bueno, és que és una cosa que està així en pendent. És el que has comentat la pista. Sí. No, aquí ja no hi ha comentat el carrer Ferrocarrils Catalans. 24, és una altra història del que està dient. Això és a Ferrocarrils, però no és el 24, és més cap amunt. És més cap amunt. I això segur que no és privat perquè està allà al mig. I ara que es solva i ja s'hi ha una miqueta de sí. Però la selva va avançant, perquè ara també, ara fins i tot des del Polvorí cap a bueno, la continuïtat amb el port. Pedro, ja s'ha acabat, Pedro? Bueno, això no era una pregunta, no compta com a pregunta, no? No. Ara, la pregunta. Teniu alguna informació més d'aquella ampliació de la ronda que volia fer el Ministeri, no? De 2 carrils més, que va sortir a l'últim Consell de Barri, que tot just sortia la notícia, i que l'Ajuntament volia aprofitar perquè no fossin carrils de circulació de vehicles a l'ús, no? Sinó que fos per, potser, carril bici o autobús. No? Un 18, potser, allà per sota. Teniu alguna informació més d'això? Hi ha algun plan? Gràcies, Pedro. Contesto aquestes últimes. Sí, no, el que vam comentar en l'altre Consell de Barri és el que sí que s'ha... No hi ha projecte, és a dir, un projecte quan el treballa, quan es treballa primer... Has de fer una idea, treballar-lo amb el veïnat, després portar-lo a aprovació. ¿Vale? En aquest cas no hi ha aquesta part. Mira, el que s'ha dit és com voldríem, ens agradaria a nosaltres que es convertís tota aquella zona i afecta tant a la Marina com a Poble Sec com a una part de Ciutat Vella, entre altres coses. No? És a dir, què volem? Nosaltres no volem... Nosaltres el que volem és poder fer una continuïtat entre aquests barris, i la Marina sempre ha reclamat poder també anar al centre perquè hi ha part, a passejant, amb bici, a mobilitat. Això llavors, per tant, per això nosaltres és essencial. La ronda no és tan essencial que tingui ampliació de carrils, això s'ha de veure en funció de... Per tant, ens basem en aquest tema, ens basem també
en què els edificis d'Estela Maris, que són els que estan allà al port i tal, puguin ser habitatges del parc públic i per tant no quedin allà aïllats, sinó que d'alguna manera també poder incorporar-los a que és tot aquest projecte. Tallar o intentar de quina manera es pot evitar l'obstacle que significa la part de Montjuïc, la part més rocosa de Montjuïc respecte també de Poble Sec, que també els hi fa una barrera. I això perquè afecta el districte de Sants Montjuïc, és a dir, pregunto, en base a això, quan sigui el moment, quan hi hagi dotació, quan començarem a treballar. Però que, perquè no vingués a l'Estat i digués aquí amplio 4 carrils més la ronda litoral i no hago nada más, vam fer aquesta primera feina, que és dir, què volem nosaltres que sigui, quins són els objectius que el volem aconseguir, i està clar que un és la continuïtat de la Marina cap a aquella part i l'altre és unir els diferents barris. Però no hi ha un treball de dir a partir d'aquí fem un projecte que quedi compromès, tal. És una primera aproximació, per dir-ho així. Val? I amb el tema del parterre és que jo pensava que et deies la foneria arribant fins a Segura. Contesto el mateix, ho mirarem perquè sabem que allà, per exemple, ara hi ha edificis que han de fer, posaran uns ascensors i s'ha hagut de fer tot una modificació perquè era una part privada que sabia que estava afectada i per tant no vull donar una informació que no sigui la correcta, ho mirem i contesto o també els direm a les tècniques perquè si algú les veu els hi vulgui preguntar. La policia de barri, que ja vam explicar l'altre consell de barri, és especialment per resoldre conflictes. Vull dir, nosaltres entenem que hi ha moments en què s'ha de penalitzar i hi ha moments en què s'ha de fer consciència, perquè si no, si penalitza sempre, arriba un moment que com me da igual pagar o no pagar, o com no tengo dinero para pagar, no estem fent consciència. Per tant, també aquesta feina de la policia de barri ha de quedar clara. De que no és tant el que porti un uniforme com el que no porti un uniforme, sinó el treball diari, a peu de carrer, contínuament, observant, valorant i intentant treballar amb tot el districte i també passant informació després a la Guàrdia Urbana o als Mossos, que són els que porten més aquesta part penalitzadora i sancionadora. D'acord? Els contenidors, bueno, és que hi ha coses que les pregunteu reiteradament i les contestareu reiteradament, però arribarà un moment. Els contenidors, ja us va dir el senyor de la neteja, que hi ha uns criteris que ha de tenir en compte i que aquests criteris en alguns que són prioritaris als altres. I se li va demanar que expliqués en aquest cas quins eren els criteris i també la possibilitat de posar-los a la vorera de davant i veure que això significava fer el canvi de recollida, o sigui, quin canvi de recollida allò de ser un recull de recollida especial i per tant això ja s'està mirant, no? El radar pedagògic, jo m'apunto i valorarem la mobilitat, no sé qui me l'ha demanat. Vale, igual que hem fet amb el de això, demanem a mobilitat que quan, a veure en quin moment es pot posar el radar pedagògic. Carril bici, vam fer la reunió amb els veïns, vam explicar com va anar tot, que hi havia un primer projecte que no faltava per res a les Palmeres, que aquest projecte, primer projecte, els departaments vials, etc., de l'Ajuntament no els el van validar a nivell de seguretat i que per tant es va presentar un altre projecte. També hi ha col·lectius de ciclistes que no estan d'acord i llavors des de la mobilitat s'està treballant a veure doncs, que sigui a gust especialment dels ciclistes i que doni seguretat. Bueno, les voreres de... No, és perquè quan deies això del parterre pensava que et referies a les voreres del carrer Foneria fins a Segura i això també ja ho hem presentat als veïns que hi ha el projecte per arreglar-ho. Quin més hi havia? Sí, aquests pressupost que vam dir de fer temes de manteniment, que es va fer un llistat i que primer prioritzem els vessants que hi ha en el tram del número 120, que hi ha una farmàcia, crec, perquè és un tram que porta una problemàtica afegida que és el 8, que a per sota està 8,
es va apuntar també el tema dels vessels alienants quan plou, i llavors a veure la que així, però serà llista, vull dir, no, d'avui per demà no, allà que eren unes licitacions, hi ha una gent que es presenta uns concursos, que els guanya, i que així se, es desfaren. Ah, sí. Vale, el Consell de Barri és que es fa des del 2006, no és nou. Per tant, sempre s'ha posat, suposo que els altres governs també ho feien, ja, perquè no, hi ha tot un protocol de com es difon el Consell de Barri. Per tant, des del 2006 que s'han fet, el protocol de difusió ha sigut el mateix, també a la pàgina web del districte. Aquí hem tingut en els consells de barri les majors trifulques i bronques per tema del metro i d'autobusos, i estava de gom a gom. Vull dir que no, és una, no són reunions noves, són reunions que doncs són ja gairebé 30 que s'estan fent. Quizá lo que sí que pedimos es que sobre todo no fuera centralizado, es decir, que si teníamos 800 carteles no fuera solamente en el centro, que nos aseguráramos que era en toda la Marina, ¿sabes? Eso sí que quizá, pero que se han hecho desde el 2006, segurísimo. Pero bueno. A las nuestras punterías no arribaban las carteles. Ya es que son invisibles y es veuen a cada punteria de l'aeroport. El número de cartells que es difonen són els mateixos que amb el govern anterior, perquè el protocol de la contractació és el mateix. El que sí que vam demanar és que sobretot que tinguéssim aquesta cura, no? De que arribessin a més espais. Ja ens hi traslladarem, perquè a vegades també els hi passem una mica de bronca. Sí. I no sé si hi ha alguna cosa. Ah, bueno, mirarem aquell espai. Hi ha un espai que no és municipal, passarà el mateix que amb els altres. Hi ha un espai, mirarem si aquest que comentes tu és l'espai que és municipal o que és d'una altra administració. És cert que tot és públic, però ja pot ser de l'Ajuntament o pot ser d'una altra administració. Ho mirarem i ho direm, bueno, i també passarem, en el cas que sigui nostre i en el cas que no sigui, farem com hem fet sempre, demanar a l'administració, que sigui la titular, que faci la neteja. Si veiem que no la fa, s'insta, i si no, com m'he explicat abans, assumim i després els hi passem la factura. Sí, aleshores és el que he dit, tot aquest pressupost que tenim. A veure, depèn, si és una cosa, a les 4 de la mediana, jo m'haurà de trucar el telèfon del 012 o el de la CUP, que és habitual. De totes maneres, el que sí, que ja teniu els referents, en el cas de que, doncs, a veure, tots aquests problemes que diu, no em contesten o no venen o no sé què, també sabem que dimensionen la problemàtica. Per tant, se li pot comentar a mi en el cas que hi hagi un problema, però clar, a les 12 i a la 1 i quan està treballant ell, no, però sí que l'endemà, de dir, doncs mira, hem trucat, no ens ha... I com a mínim tenir el retorn, perquè a vegades és, amb els efectius que tenim, li donem una prioritat a això o no li donem aquesta. Ho hem passat, hem donat la volta, hem vist que marxaven, doncs aquest retorn que es pugui tenir. I no hi ha res més, no? Bueno. Doncs bé, el què? A que acabi ja, va. Doncs gràcies per venir. Els debats són sempre molt interessants. I... Val, doncs el Gerard està en les enquestes i sabeu que tenim aquí tècniques, jo també soc veïna, per tant, qualsevol cosa d'urgència doncs també ens podeu aturar i demanar-la. La propera, bon estiu, descanseu i carregueu piles.